Benvinguts, benvingudes una vegada més aquí al meu canal de Twitch. Avui és un dia especial, és un dia diferent, és un programa especial. Per què? Perquè avui fem una cosa que és diferent a l'habitual. Avui no parlem de crims, avui no tenim maleïts malparits, avui no fem un podcast, sinó que fem una cosa que ja hem fet alguna altra vegada, com per exemple les eleccions al Parlament de Catalunya, que és seguir la nit electoral. Què vol dir això? Que avui estarem pendents de Madrid. I hi ha gent que m'ha dit: però per què, nassos, comentes el que passa a Madrid? Doncs pel mateix motiu que vam analitzar el que va passar als Estats Units. Perquè m'agrada la política, m'agrada parlar, m'agrada portar convidats que sàpiguen parlar del tema i fer una mica de tertúlia. Segurament no és el millor lloc per seguir les eleccions a Madrid. Segurament la Sexta us donarà més informació, tindrà gent desplaçada allà per comentar-ho tot. Nosaltres som tres persones simples a casa seva, una no està a casa seva, amb connexió a internet, que res, simplement volen fer tertúlia i aprofiten aquesta nit electoral per parlar de la campanya i com ha anat tot. Sense més preàmbuls, dono pas a la gent que m'acompanya avui, que em fa molta il·lusió que estiguin aquí amb mi, que són ni més ni menys que Francesc Morales, professor de la Universitat de Florida, i Xavi Gorro, un dels responsables del podcast True Crime, La nit més fosca. Benvinguts! Hola, bones, hola, bones. Molt bones. Primer de tot, la primera gran pregunta, em sembla que és bastant obvi, però s'ha de preguntar: qui guanyarà? Jo pensava que la pregunta anava a ser, per què fem això? Bueno, si vols comencem per aquí, per què fem això? Perquè m'ho vas demanar tu, em sembla. Ostres, allà. No passen ni 5 minuts. Sí, és una mica culpa meva, ja que havíem analitzat les eleccions al novembre, no? De la presidència dels Estats Units. Llavors vam analitzar les eleccions catalanes amb l'Ignasi. Vaig escriure dient, ostres, si fem també... Anem a la Nina Russa, no? De gran empatia. Fem unes eleccions provincianes de l'Assemblea de Madrid. I després, sí. doncs això és el perquè. Qui guanyarà? La candidatura del Partit Popular. Malauradament no tenim espectadors i estaves parlant i no se't sentia. Vaja. Ara sí que... Ara sí que se'm sent. Doncs res, Xavi, per què estem aquí? Com és que t'has deixat emmerdar? I què penses dels resultats i tot això? Jo crec que sí. Per governar, per tant, tot i no tenir majoria absoluta, podem dir que és la majoria absoluta de facto, perquè amb els resultats que s'han pronosticat i amb els escrutinis que el que s'està començant a donar, jo crec que podrà governar tranquil·lament en solitari amb els 62 diputats, 62-65 diputats que jo crec que traurà. Les eleccions de Madrid Madrid va de capital, no? Capital d'Espanya i ciutat cosmopolita, potser han estat les més provincianes de moment de totes les que hem viscut, eh? Perquè han estat unes eleccions de fang, no? Tots els partits polítics han baixat al fang, han deixat de banda, diguem, les propostes electorals i han entrat al cara a cara des del primer dia, una cosa que a Catalunya potser no vam viure tant, tot i que sí, va ser una campanya força bruta, però tant com la de Madrid, que ha estat una campanya brutíssima ja només des del que es van convocar les eleccions, amb impugnacions ja d'eleccions, ficar mocions de censura abans de que es poguessin convocar, impugnant candidats, etc. I la cosa s'ha anat embrutint molt. Una cosa que, contra tot pronòstic, ha ajudat molt a Ayuso, però sembla que a Vox
no li ha beneficiat, perquè segons diuen les enquestes es queda igual o baixa un diputat. Per tant, el PP jo crec que pot jugar això contra més guardes la campanya, millor per ell. Comencem pel principi. Com va començar tot plegat? Doncs va començar amb una trencadissa d'una jugada mestra que crec que estava bastant planejada entre els socialistes i Ciutadans, perquè els Ciutadans deixessin de costat a l'Ayuso en el govern de Madrid, i aquesta pues, va dir, ah sí, doncs agafeu-vos, voleu jugar a aquesta guerra? Doncs jo m'hi apunto. I ella va convocar, amb el seu poder, que només havien passat 2 anys, noves eleccions a l'Assemblea de Madrid, va plantar el seu sobar i seia al damunt. Recordem que ja Ayuso, durant aquests 2 anys de mandat, s'ha destacat per la seva manera de fer dins de la comunitat, siguent la comunitat més beligerant dins de tot Espanya en contra del govern central. Molt més que altres que van de més beligerants, com és Catalunya, que ha quedat en segon, tercer, quart pla, que ha protestat molt però no s'ha plantat en cap moment. Sigui com sigui, això semblava ja una sorpresa bastant potent per si sola, això va fer que tots els partits tinguessin que començar una campanya corrents, que això va fer, crec jo en part, que els socialistes agafessin el mateix candidat que tenien perquè no tenien temps de planejar res més, però la gran sorpresa va ser quan va saltar el ruedo, el senyor Iglesias, que va abandonar el govern, vicepresident del govern, per presentar-se per les eleccions d'una comunitat autònoma, que jo crec que ha sigut el gran problema que hi ha hagut aquestes eleccions a cares a les esquerres. No sé com vau viure tot això, tot aquest moviment. Home, a mi no em va sorprendre massa, perquè ja fa molt de temps que els polítics, de fet, a Espanya, però em temo que no és l'excepció, on estan més còmodes és en campanya electoral. Llavors, tu ja pots ser el vicepresident del govern o el vicepresident de la Federació Estel·lar, que en realitat estaràs molt més en pantalla, estàs molt més en contacte amb el poder quan estàs en campanya. Lamentablement és així. De fet, has esmentat com comença tot, que és aquesta jugada mestra, aquesta trencadissa, però no comença a Madrid, comença a Múrcia. Sí. És perquè ja es preveu que hi ha una moció de censura a Múrcia i crec que és el dia següent, a menys de 48 hores, a dia d'Ayuso ja diu és que aquí passarà el mateix, per tant convoco eleccions. Fa esgarrifar, eh? Quan mirem els últims anys, jo diria que els últims 10 anys, que jo crec que és quan el Regne d'Espanya fa fallida, quan el Tribunal Constitucional comença a actuar d'una forma que no sembla que pugui fer, que anem amb eleccions tant a nivell autonòmic com a nivell del Congrés dels Diputats i del Senat, doncs pràcticament cada any hi ha eleccions d'alguna cosa. Es desconvoquen, es tornen a convocar, mocions de censura. No havia passat mai que es canviés un govern a Espanya per moció de censura. No havia passat mai que s'haguessin de repetir eleccions. Segurament s'hauran de repetir eleccions per al Parlament de Catalunya. Clar, això és fa esgarrifar i malauradament és comprensible. Ah, que recordem una cosa que jo no ho sabia, però ho he descobert aquesta setmana, remenant una mica, que igualment dintre de 2 anys tornarà a haver-hi eleccions a Madrid, perquè és per regla que cada 4 anys s'ha de celebrar. Exacte. Que el mandat d'Ayuso serà de 2 anys, en què hagi fet unes eleccions ara, serà de dos anys forçosament, perquè Madrid ha de convocar eleccions cada 4 anys. I per tant, bueno, són unes eleccions, diguem, a curt termini, que aquestes eleccions, si tot va com ha d'anar, més o menys, acabaran quan s'hagin de convocar eleccions al Congrés dels Diputats, un any després. Per tant, veient el resultat que traurà previsiblement Ayuso en aquestes eleccions d'avui, que no sigui tot això una plataforma, que aquests 2 anys de promoció per... bueno, jugar-li el lloc a la direcció del Partit Popular o a la candidatura del Partit Popular. Jo crec que Ayuso, a veure, la gent la té com una boja, perquè és la imatge que dona. Jo aquest migdia, parlant amb tu, Jacint, per WhatsApp, t'ho he definit com un Quim Torra sense estudis. Jo no crec que Ayuso sigui boja, perquè no és boja, no és una senyora sense estudis, és una senyora, bueno, és com Quim Torra, és una persona molt directa, que en cap moment ha sabut valorar el lloc on està,
Quim Torra es va trobar com a president de la Generalitat quan ell realment no volia ser president de la Generalitat i, per tant, mai li ha donat la importància que té la presidència de la Generalitat. Ayuso sí, però potser no s'ha pogut gestionar el que comporta ser la presidenta de la Comunitat de Madrid, que ens agradi més o menys, és la comunitat on està la capital de l'estat espanyol. I, per tant, és una comunitat molt important, sobretot econòmicament, perquè aquestes eleccions, sobretot, van per econòmica, però sí que jo crec que té un equip a darrere que li està fent una campanya molt bona jugant amb això, amb la proximitat, i amb una senyora que sembla que no hi toqui gaire, però que es guanya la gent. I es guanya la gent amb coses tan fàcils com obrir els bars quan cap comunitat d'Espanya està obrint bars. Està fent política de carrer, una senyora de dretes està fent una política de carrer. Política de carrer... És que aquí hi ha molt de tirar el fil. Jo tampoc considero que sigui tonta ni molt menys. El que passa és que jo, com tu apuntes, jo crec que dins del PP hi ha un problema. Casado, hi ha molt sector del PP que no agrada, perquè és més tirant a centre o fins i tot esquerra que no pas el seu PP estimat. I jo crec que el front aquest, l'equip que va crear... sota comandament la Esperanza Aguirre, que segueix viva encara que no estigui a primera plana, tot aquest moviment és el que ha impulsat una mica Ayuso, que veuen que pot ser potencialment el màxim interès. Recordem que ella va perdre les eleccions, tot i que a base de pactes va aconseguir presentar-se, i a mi el que m'encanta és que aquesta senyora té carisma, no vull dir que sigui un bon carisma, però té carisma, és una persona que atrapa, que et quedes amb el seu nom el primer cop que la veus, i la seva manera de comportar-se, d'expressar-se i físicament crida l'atenció, i que ha sabut jugar molt bé la carta de la pandèmia. O sigui, des del govern volen restringir coses, doncs jo faig tot el contrari i aixeco una bandera que és tot el contrari del que són les dretes, que és la llibertat. Les dretes són antillibertat, és no, aquí qui mana, tu calles i obeeixes, i en canvi ella agafa la bandera del socialisme, podríem dir, i l'ha fet de dretes. A més que ha sabut tocar a tothom, perquè obrir bars no significa simplement la gent rica, això també implica la gent pobra, perquè la gent pobra va a bars. O sigui, ha sabut guanyar-se a tot el col·lectiu de ciutadans de la comunitat. Francesc. Sobre el tema de la tia d'Ayuso boja, això ja, bueno, això de fet es diu ja des de fa bastant de temps. Jo crec que des de la campanya de primerenca, en la que al final s'acaba convertint en presidenta de la Comunitat de Madrid, això ho deia la gent quan va convocar les eleccions, quan preveien aquesta moció de censura, ja va ser el moment en el que vaig sentir companys seus de Parlament, no de partit, però d'altres partits polítics, que obertament deien que no hi tocava. Que no sé si busqueu els vídeos, és impressionant, no? Polítics de Ciutadans, del PSOE, dient que aquesta dona està com un llum. Jo no ho veia com un insult. Jo crec que és un d'aquells moments en què la persona no se n'adona que no està al sofà de casa seva i parla com si estigués al sofà de casa seva. O sigui, són obertament sincers. Jo, evidentment, no crec que sigui una malalta mental. És un tipus de personatge, tot i així, que molt conegut des de finals dels 70, principis dels 80, en el centre d'Espanya, que és aquest relacionat amb la movida madrilenya, és aquest relacionat amb l'estètica punk, on jo sóc molt rebel perquè tinc una xupa de cuir i vaig amb moto. Perquè és una qüestió estètica. Això ja es veu... Us recomano molt la pel·lícula, és bastant dolenta en certes parts, però aniria molt bé repassar-la a 7 dies d'enero. És la pel·lícula sobre l'assassinat d'Atocha. Quan surten els personatgets de Fuerza Nueva, que no ho diuen, però no ho són, tu veus com els joves iaiers, que són els pistolers, bàsicament, de la pel·lícula, són tolerats en la seva joventut, en les seves rebel·lies, per els grans, que són veterans de la Guerra Civil Espanyola, de fet. I tenen una mena de contemporaneïtat, no? Del tipus, bueno, això és com el que diu la gent ara, no? No estàs en la onda. I el senyor gran és el que diu això i li fa més o menys gràcia. Això és el que se suposa ser rebel en amplis sectors del conservadorisme i de la dreta espanyola. I Ayuso és un exemple. Tots recordarem Andrea Levy
o Bian Fanghul, que és la que parlava mitja alcoholitzada l'altre dia en un míting de les joventuts del Partit Popular, no? És que perquè nosaltres som joves i som ergo, veure, sí. Som rebels, i punt. És el que potser va intentar jugar fa anys, quan va començar Ciutadans, per exemple, sobretot aquí a Catalunya, que era això, un tio jove, que dinàmic, que no es mulla ni de dretes ni d'izquierdes, quan tothom sabia que era de dretes, però que venia això joventut. També, clar, el contrapunt que ha ficat el PSOE per enfrontar-se amb aquesta senyora, clar, a veure, és que és el contrapunt total. A mi em recorda, no sé si recordeu les eleccions, Ángel Gabilondo, a mi em recorda les eleccions de l'any 2000, la majoria absoluta de l'Aznar, el d'any 2000, que el cap de llista del PSOE era Joaquín Almunia. Doncs jo crec que és el mateix, és un tio que ve, Aznar, que ve d'acabar amb una majoria absoluta del PSOE de quasi bé 30 anys, que es presenta com això, vinc a canviar-ho tot, tot des de la dreta, però vinc a modernitzar el país. Ayuso és el mateix, de la dreta, però vinc a modernitzar la Comunitat de Madrid i enfront tinc un tio que és més caspós que jo, tot i que digui que és d'esquerres. I en aquest cas, aquestes eleccions estan repetint. Perquè, clar, perquè no han tingut temps. Bueno, però jo crec que o no han tingut temps o el PSOE les ha donat per perdudes només començar aquestes eleccions. Jo no crec perquè... Perquè jo crec que el PSOE té cantera per buscar un candidat que com a mínim pugui ser el contrapunt. Però tu saps senyor... que per presentar un candidat has de portar un temps preparant-lo, pensant molt bé la campanya. Jo crec que volien compensar la figura de Gabilondo, que és un personatge gris, amb la figura de Sánchez, que al principi la campanya es va donar molta llum a ell com si fos ell el màxim candidat, que no ho era. I ha vist que no servia absolutament de res. De res. Fins i tot el que és Mas Madrid i Podemos, molta gent ha criticat l'entrada de Pablo Iglesias, però jo crec que l'entrada de Pablo Iglesias en aquesta campanya ha salvat a Podemos, eh? No. Perquè jo crec que sí, perquè molt del vot de Podemos... Pablo Iglesias ha dit que és un tio que arrossega gent, o sigui, té els seus detractors i té els seus fidels, però jo crec que és un tio que mobilitza masses, és una persona que sap mobilitzar masses i sap mobilitzar gent. I jo crec que Podemos ha pogut millorar resultats, segons diuen les enquestes, molt poc. Però una centèsima, un punt, em bueno, sembla cinc, que era. 5 diputats més. Millorar resultats, jo crec, gràcies també a això, a l'efecte Pablo Iglesias, que ha pogut contrarrestar una miqueta amb Mas Madrid, perquè és que si Mas Madrid s'hagués presentat, si Podemos hagués presentat un candidat, qualsevol altre candidat, jo crec que Mas Madrid hagués pogut superar el PSOE i tot. O com a mínim està frec a frec. Ara, més o menys, potser es quedaran 3-4 diputats, però jo crec que l'entrada de Pablo Iglesias ha embrutit molt la campanya, això sí, li ha fet molta campanya a favor a Ayuso, perquè ha sigut l'excusa perfecta per al famós comunisme o llibertat, perquè si us fixeu, Ayuso no ha competit amb Gabilondo perquè no li ha interès, perquè és que no calia. Qui ha anat a buscar? Ha anat a buscar el seu rival directe, que és Pablo Iglesias, perquè és el rival mediàtic i és el que ha de guanyar els barris. I Gabilondo doncs, ha passat desapercebut com si fos... És la mateixa campanya, per exemple, que es va fer a Madrid, que no sé si volgudament o no, a Catalunya, perdó, que es va fer Esquerra i PSC. Tots van obviar la candidata de Junts i van dir que la cosa anava entre Esquerra i entre el PSC. I la cosa va anar més ajustada en aquest cas, però van aconseguir crear aquest marc mental i dir que si ets independentista havies de votar Esquerra perquè si no guanyava el PSC, i si eres una persona d'ordre havies de votar el PSC perquè si no guanyava aquest Esquerra, i Junts sortia de l'equació. I aquí Ayuso ha sabut fer molt bé, ha tret el PSOE de l'equació i suma. Jo crec que per mi ha sigut un fracàs, o sigui, que un vicepresident del govern espanyol, amb el que li va costar arribar al govern, abandoni el govern quan se suposa que portava allò de canviar el govern i tot això, s'ha descobert que era un inútil o que com a mínim no ha sabut fer política del nivell. Que es rebaixi ell mateix a presentar-se a unes autònomes a mitja legislatura quan saps que l'únic que faràs és fer gran la figura d'Ayuso, perquè és això, polaritzes moltíssim i clar... Tu què votaràs? Si no ets ni de dretes ni d'esquerres, votaràs abans Ayuso, que t'ha promès coses i que realment veus que ha fet coses, que no un tio que ha sigut un fracàs al govern central i que ve aquí
prometent coses que no s'he pogut complir ja. O sigui, per mi és un fracàs absolut. I 5 escons més, la veritat, ho trobo paupèrrim per ser un vicepresident del govern que es rebaixa tant. Francesc. Estava pensant en perquè ja he comentat això de Iglesias, per què ho ha fet, no? Perquè els polítics el que volen és estar en campanya permanentment. Sí. De fet, i més Iglesias. Sí, hombre. Que això és una cosa que... No, Iglesias jo crec que és una persona que no sap estar en un govern. Ell és això, ell és un activista i és una persona que necessita estar, això, en camp, com dius tu, en campanya permanent, sí. I el govern no se li fa gros ideològicament, perquè segur que és una persona molt capaç, jo crec, més capaç del que la gent es pensa, però això, és una persona que ell on està còmode és en el cos a cos, en el debat i en la confrontació això, política tota l'estona. I com que ho sap que ha fet la Ayuso, doncs no em presento els debats. Ole els seus ovaris. Sí. Sí, doncs això, o sigui, el tema de que estarà en campanya permanent és el que volen els polítics. L'altra cosa és la qüestió de la llibertat, que crec que ho has comentat tu, Jacint. El tema de cooptar la paraula llibertat, comunisme o llibertat, que fa molta gràcia perquè sembla un eslògan de la República de Cuba amb Fidel Castro, no? De patria o muerte, comunisme o llibertat. Ho sembla, perquè ho és, bàsicament, aquest tipus d'eslògans. En realitat, les paraules a nivell d'ideologies són molt fàcils de ser capturades. I això està relacionat amb el que he explicat també abans de quin tipus de personatge és Díaz Ayuso. Tenim hi ha un tipus de cultura que s'està començant ja a solidificar, per dir-ho d'alguna manera, a la societat espanyola, que és aquesta cultura de... cancel·lar completament certs passats i a través de la via de l'estètica és com jo em presento com a progressista. Exemple que ara el diré i segur que s'entenarà molt millor que el que acabo de dir. La Casa de Papel. La Casa de Papel és una sèrie pensada per entrenar la població que ha de deixar de... o ha de començar a aprendre allò que se suposa que no havia de saber mai, de fet. Si tu mires els esports de campanya electoral de Díaz Ayuso i gent com Díaz Ayuso en altres campanyes electorals del Partit Popular, es desenvolupen aquestes idees de que hi ha un poble espanyol que donarà suport a aquestes persones que lluiten contra l'estatus quo, cridant llibertat davant del Banc d'Espanya o del fons o de la Casa de la Moneda, no? En el cas de les primeres temporades. Tots sabem que això és objectivament fals. Tots sabem que el que passa quan hi ha un mínim de protesta social en el racó més raconat de la pell de brau, salta la por ellos. Això és el que tots sabem. Ningú es posa la careta de Dalí i fa no sé què per donar suport a no sé quantos. Us recomano un spot de la Díaz Ayuso en el que munten una moto. Sembla que sigui la presentació de la 5a temporada de la Casa de Papel, per com es mou i pel que fa. Paraules com llibertat, justícia, etc., no signifiquen absolutament res, fins que no es comencen a fer servir. El Partit Nacional Socialista Alemany, altrament conegut com el Partit Nazi, quan es prohibeix, el 1924, perquè intenten fer un cop d'estat, canvia de nom. I el nom que fa servir durant un any... poc més d'un any, és Moviment Nacional Socialista per la Llibertat. És el nom que fan servir fins que l'any 25 torna ja a ser el partit nazi de tota la vida. El Bela Chiao el canta gent de Vox. Sí. Per lluitar contra les mesures del tema de la Covid, etc etc. Però, escolteu 3 minuts seguits del Miguel Bosé. Bueno, no ens vulguis tan mal. Dues cosetes. Espera't. Primer, a l'escrutini. Ja portem un 6%. PP tindria 59 escons, 29 més que les anteriors. PSOE, 29, en baixaria 8. Mas Madrid, 24, en pujaria 4. Vox, 13, en pujaria 1. UP, Unidas Podemos, 11, en pujaria 4, i Ciutadans es quedaria amb 0, baixant 26. Si voleu fer un comentari... Jo crec que les Ciutadans és que és... Bueno, és difícil definir-ho, perquè porten 3 derrotes electorals en 3 eleccions. Van baixar 20 i
6, que també, a 20 i pico al Congrés, a Catalunya es van quedar en 6 després de tenir-ne 31, o sigui, de guanyar les eleccions. 31 o 30, no, 36. Després de guanyar les eleccions van perdre 30 i a Madrid han perdut 26, o sigui, es queden fora. Clar, és el que deies tu, eh? Ciutadans captava aquest vot del jove... Sí, jove espanyol de dretes, però que no s'identifica amb la dreta tradicional. El jove canallita de Madrid. Sí. O sigui, el jove fan de Taburete, no sé si coneixeu el grup Taburete, sí. Que, és bàsicament és un nen de papà, però que va de radical i va d'ultraliberal i va de modern. De cosmopolita. De cosmopolita. Exacte, perquè va tomar canya, si en vez de tomar mau, doncs pren cervesa belga. La de rayitas en el barito i... Hey. Sí. Sí, i en vez d'anar a escoltar a la discoteca, escoltar música electrònica, doncs, con la guitarrita i nos vamos a hacer una fiesta a la playa, no, perquè no té platja, però... Bueno, no sé. És que això és exactament el disc que ha tret en el subnormal aquell. El madrileño. Podem faltar... Bueno, sí, és per això. Sí. Jo crec que fa un quart d'hora que ho estan fent. Però si podem començar a insultar gent, millor. Per favor, o sigui, mentre no digueu la paraula que comença per N, la resta, el que vulgueu. Sí, és tan gana. O sigui, en Francesc potser no ho sap, que això ha passat aquí. En el videojoc GTA hi ha un streamer que es diu El Xoques, per cert, benvingut, DJ Andromina, que va utilitzar la paraula de certa raça, que comença per N. Ah, vols dir la N d'aquí, també? Sí, que no es pot utilitzar perquè si no et foten fora de Twitch. La resta d'insults és igual. Entren, val. Doncs, Cetangana és la definició de la campanya que ha fet Ayuso. Exacte. Un tio que és un ranci, un tio que fins a fa 4 dies feia cançons de trap masclistes i totalment, bueno, garrulo, i ha fet un disco de modernillo de Madrid. Que vol... I això és la campanya que ha fet Ayuso. Ha fet un Rosalía, diguem, tot i que Rosalía és una cosa... Podem dir que va sortir espontàniament, ell ho ha copiat descaradament, ho ha portat a la modernitat de la teòrica cosmopolita que és Madrid, i és això el que ha fet Ayuso. Ayuso jo crec que ha copiat això, no sé si voluntàriament o no, però ha copiat aquest discurs i és el que està pagant a Madrid, el jove inconformista, que en veritat no és un inconformista, és un tio de dretes. L'únic que, bueno, sota l'aparença de portar, com deies, una xupa de cuero, o anar amb moto, o anar amb patinet elèctric, doncs intenta vendre una certa modernitat que després, quan això es tradueix en avantatges socials, són els primers que surten al carrer a aturar-ho. Però a veure, aquí també comentàvem lo de... En Francesco deia que la veritat no s'implementa la llibertat. Sí que s'implementa, ni que sigui per portar la contrària a Sánchez, jo crec. Perquè el que... Per cert, bona nit, Ionia. Ella ha donat una llibertat... Ha donat connectant-se. Una llibertat a la gent de Madrid que, joder, moltes comunitats haurien volgut això. Ni que sigui per comparació amb els altres, ha donat la sensació de que l'únic poble rebel que feia el que volia la seva població era aquest. Comenteu-ho perquè tinc molt mal la coi. Vaig a buscar un caramel. Seguiu parlant, sisplau. Això de la llibertat que he dit abans, no és que... No és que estigui com fent trampes, és que és com una forma en la que es pot entendre la llibertat. Us posaré un altre exemple. El que passa a l'antiga Iugoslàvia als anys 90, que en diem neteja ètnica, en alguns sectors de la zona Bòsnia, allò és la llibertat que exerceixen certs grups serbis en aquests territoris. No? De fet, és una de les formes més habituals d'entendre com es comporta una societat feixista, no? Que jo sóc lliure. Recordem el lema, no? Espanya una grande y libre. No és un eslògan per fer maco, és que realment es considera que aquesta és la forma de ser d'actuar en llibertat. Clar, també és el que deies, però també és el ser el contrapunt, diguem, el govern socialista, que és el govern potser més... ells han volgut vendre com el govern més progressista de la història. Això ha sigut molt bé, sí, però per nosaltres, que potser som gent amb sensibilitats més d'esquerres, potser, no? O ho veiem des de Catalunya, ens fa gràcia perquè dius, hòstia, que han de ser progressistes aquests tios, si estan fent el mateix que s'han fet altres governs, i sobretot altres governs socialistes. Però que des de Madrid segurament, i des de molts sectors d'Espanya, sí que és un govern molt progressista. No, perquè ha decepcionat moltíssim Espanya el govern de Sánchez. Sí, però ha decepcionat moltíssim a la gent que encara és més progressista que el govern de Sánchez. Però la gent aquesta, o sigui, el votant d'Ayuso,
per ells això és que és el que ha venut la campanya, és que és gairebé comunista. Tenen a un tio, un ministre que és el secretari general del Partit Comunista, que és Alberto Garzón. Tenen Pablo Iglesias, que tenia Pablo Iglesias fins a 4 dies, deia que hay que salir a la calle y poner barricadas y hacer cócteles Molotov contra estos capitalistas. Ho deia fa 20 anys, sí. Que és normal, quan estan més joves tots hem dit coses rares. Però això ha sigut l'excusa perfecta per fer aquest contrapunt entre aquest comunisme o llibertat, i la pandèmia ens ha anat de conya, per dir, la izquierda recorta derechos, nosotros, ella no està dient la dreta, dir, nosotros, el que volem fer és que els madrilenys puguin fer una cosa tan estúpida com poder, a les 5 de la tarda, quan surten de la feina, anar-se al bar a fer unes tapes i un bocata de calamares. Que és bàsicament on ha guanyat la campanya, amb això. Sí, sí. Anar al bar és una mostra de llibertat. Quan dius, hòstia, anar al bar ara mateix és una mostra d'irresponsabilitat. Perquè en un moment, més amb la pandèmia que està vivint Madrid, que potser el dia que se sàpiguen les dades reals de les dades de la pandèmia a Madrid, segurament, sort per Ayuso, ja no serà presidenta, però segurament, si s'haguessin sapigut ara, aquest resultat no el tindríem. Francesc, tu convindràs amb mi que el que ha fet l'Ayuso ha sigut, com li diuen, storytelling, lo de crear-se un relat? Sí, sí, sí. La narrativa. El que deia en Xavi, o sigui, tot i que sabem que el govern de Sánchez se suposava que anava radical perquè tenia Podemos, jo esperava, com a mínim, contra l'exèrcit farien alguna cosa, contra el rei podria ser jutjat o alguna cosa d'aquestes, i just al contrari, el rei no se'l toca i no se'n parla, l'exèrcit li posem el sou i li donem més pressupost que l'any passat, i aquesta senyora, tot i que sap que és mentida, que no són progressistes, ha agafat i ella mateixa, dient que són massa progressistes, que són comunistes, retallant llibertats i a més, s'ha creat el relat a través del qual ha creat tota una campanya. Sí, és que és molt... Els relats són increïblement poderosos. Per això abans he esmentat l'exemple de sèries, pel·lícules, sèries com La Casa de Papel. Són productes pensats per cancel·lar allò que se suposa que hem de saber o no hem de saber. Un altre exemple de La Casa de Papel. Hi ha un moment que estan com fent xantatge al govern, al CNI, no sé què, d'Espanya, amb secrets d'estat, no? I fan una... És que és tan ridícul que em fa vergonya dir-ho. Fa una llista al coronel, no sé què, del CNI, dient, és que tenen coses com, per exemple, que vam abandonar una patera amb 24 persones, però això ja va ser el dimarts, que va morir 100. Sí. Això no és un secret d'estat, això. Clar, és que no és un secret d'estat. I, hòstia, les coses del... No diuen los GAL, però diuen un comando terrorista en el sur de França, no sé què. Però si això... Si hi ha gent que ha perdut els familiars per culpa dels GAL que estan vius ara, no? Però si això ho poses en un package, no? En un bolcall adequat, crees en la ment d'aquesta persona anomenada poble la sensació de que allò en realitat no se sap, encara no se sap el que ha passat. I això és el que passarà amb el número total de xifres, no només a Madrid, sinó a tot arreu, amb el tema del Covid. Estarem fent tesis doctorals durant dècades al respecte de quantes xifres. Dia del Ayuso estarà morta i enterrada i encara no se sabran quantes víctimes va haver-hi de Covid-19 a Madrid. Tenim una mica més d'escrutinat, ja és un 10%, i han ficat un pactòmetre que guanyava per un 70% les dretes. Comptaven això Vox, a PP i, curiosament, també a Ciutadans. A Madrid. I a l'esquerra, això, Mas Madrid, PSOE i Podemos. Això, PP es manté amb 60, 30 més que l'anterior, PSOE 28, en baixa 9, Mas Madrid 24, en puja 4, Vox 13, en puja 1, UP 11, en puja 4 i Ciutadans baixa a 0 fins a desaparèixer, de 26 a 0, és que és molt fort. Aquests senyors estaven a punt de guanyar les eleccions generals i han passat a ser un partit que s'està dissolvent. I veiem la plaça davant de Genova, que bé, és una festa major, sense distàncies, no sé si tothom porta mascareta, banderes espanyoles ben altes i en Ferreres, que suposo que ja deu estar deprimit. Ja deu anar per tercera ratlla, potser. Això... Sobre el tema... Digues, ratlles. No,
No, sobre el tema ratlles, no, sobre el tema Ciutadans, bueno, sobre el tema Ciutadans és molt interessant el fenomen. Això també donarà per uns quants articles acadèmics i teses doctorals com es va gestar aquest partit polític que ara ja està en caiguda. I no oblidem, és una caiguda que també serà econòmica. Això no, és, no va només de perdre uns representants polítics, uns seients, un conseller d'Economia de no sé on i punt. No? Això va més enllà perquè no oblidem que els partits polítics a Espanya, entre moltes altres institucions, estan subvencionats per l'Estat. O sigui, tu reps uns diners per candidatures presentades, candidatures, vull dir, llistes electorals, però els vots rebuts, crec que és un euro amb 20 cèntims, per cada vot que reps, però això si fas un mínim de percentatge de... Bueno, aquí s'entén perquè el grup CUP va decidir saltar a Madrid, amics. No és per anar a canviar a Espanya, eh? És per anar a guanyar calés que havien perdut. Per aquí comenten... Això ho dius tu. Això és evident i qui m'ho negui que se'n vagi a la merda. Per aquí comenten, Digi i Andromina, em sorprèn que Mas Madrid passi per davant d'Unides Podemos. Us sorprèn a vosaltres? No, perquè Rejón... Bueno, ja les últimes va passar per davant d'Unides Podemos i Errejón és un tio que té la filosofia que tenia el senyor Pablo Iglesias fa uns anys, que és trepitjar molt de carrer i de més. Endavant. Jo crec que Errejón és el millor candidat del PSOE. Sí. O sigui, clar, o sigui, Errejón és el candidat que hauria de tenir el PSOE. És un tio ben vist a Madrid, és un tio que no és com Pablo Iglesias que desperta inadversió, o sigui, pot estar a favor o en contra, però no té un rebuig entre els sectors dels partits contraris, té molt bon discurs i segurament té un discurs bastant radical, però sap modular-lo, cosa que Pablo Iglesias no sap modular el seu discurs i no sap controlar aquest, no, aquest discurs d'esquerres, que després no aplica, que el problema és aquest. Si tens un discurs molt radical d'esquerres i després l'acabes aplicant, doncs endavant és la teva política. Però en canvi Rejón sap modular molt bé el discurs, sap molt bé què ha de dir, com ha de dir i quan ho ha de dir, i a Madrid li va guanyar la batalla bàsicament per la candidatura que va fer fa 2 anys, que bueno, bàsicament va agafar tot el que Unidas Podemos va purgar i ho va saber aprofitar. I jo crec que la candidata de Mas Madrid era molt potent i ell és un... Tot i que el resultat que va ser al Congreso potser ja és més residual, perquè és molt difícil a nivell espanyol arribar a fer un resultat des d'un grup petit. Però al tanto, perquè pot ser que no diguem que Rejón acabi al PSOE, però sí que a nivell, potser com a mínim, Comunitat de Madrid, sí que sigui, Mas Madrid sigui la substitució del PSOE, més que res això, perquè ells saben modular molt bé el discurs i tenen una candidata que enganxa, no com Gabilondo, que no enganxa res aquest senyor. Mira, aquí volia apuntar una cosa. Tu has dit que, hòstia, ben portat Pablo Iglesias la candidatura, ha pujat una mica i tal, clar... ells a Mas Madrid han abandonat Errejón per aquesta la Mònica i ha pujat exactament el mateix que Podemos portant Pablo Iglesias, i era una candidata que no era molt coneguda, almenys encara a tot Espanya, no sé a Madrid, i la senyora s'ha de dir que parlava molt bé, que ha sabut això, fer un discurs que ha agradat a moltíssima gent. Ja veiem, ha pujat 4 punts, o sigui que em sembla que Mas Madrid s'ha sabut... Jo em semblava que seria un fracàs quan es va iniciar, perquè recordem que Mas Madrid es va formar perquè Rejón sí que volia pactar amb els socialistes i Iglesias no. I al final ha sigut Iglesias que acaba pactant amb els socialistes. I també perquè el problema de Podemos, o Unidas Podemos, és que hi havia masses galls en un mateix galliner. Sí. I quan tot funciona molt bé, tenir dos... Que jo crec que el naixement de Podemos... Amb la... hi ha un documental molt xulo, el documental del Vista Alegre, que està penjat a YouTube, o sigui, és el recurs, o sigui, el que és la fundació de Podemos, fins que hi ha Vista Alegre 2, em sembla que és, que és on es comencen a veure les tensions, que es nota molt la bicefalia, no? Tenim dos líders, un que és Pablo Iglesias, que és el líder del carrer, un és Íñigo Errejón, que és el teòric, diguem, no? El tio de partit, el tio de programa, el tio que dona les idees. Però que arriba un moment que és una lluita d'egos. Són dues persones molt preparades, són dues persones molt bones, són dues persones amb molta projecció, i quan tot funciona bé, tots són molt amics, però quan les coses no van tot el bé que volíem,
doncs hi ha sectors, jo sóc d'un milito en un partit que això ho hem viscut repetides vegades, quan tot va bé tots molt són amics, quan les coses no van bé, doncs es cruixen tots els problemes i es sorgeixen les batalles d'aigües i la meva idea prima per davant de la teva. Això és el que li va passar a Podemos i el sector, diguem, més callejero, el sector més de lluita al carrer, que era el que encarnava Pablo Iglesias, va aconseguir guanyar això, i a Rejón aquí no tenia recorregut polític i s'ha sabut reinventar molt bé amb una força potser més socialdemòcrata, que no cap deixar de banda el comunisme teòric de l'Unidas Podemos, i ho feia amb això des de la socialdemocràcia, i sap guanyar-se la gent, i sobretot pel caràcter de la gent de Madrid. Perquè Madrid, tot i que digui que és una societat d'esquerres, Madrid és una comunitat bastant conservadora. S'avisen tots els resultats que han hagut, perquè la primera comunitat on va començar a governar el Partit Popular quan el PSOE arrasava a tot arreu, amb un candidat que el podíem definir igual que Ayuso, que era... El de les celles, no me'n surt el nom. En Zapatero? No, el del PSOE. El buscaré. Ai, el del PP, perdona. El PP a les celles? Que va ser, sí, home, Gallardón. Va ser ministre. Gallardón. Gallardón el teníem com el tio més d'esquerres dintre del PP. Sí. D'un PP que recordem que venia de l'Aznar, que gairebé allò era més... Era extrema dreta. I després, quan va arribar a ser ministre, va arribar... Bueno, era un reaccionari de l'hòstia i era el tio potser més de dretes dintre del Partit Popular. I en aquell cas, Ayuso... s'ha vestit el mateix. És una tia que és a dretes, però no ho sembla, però segurament serà la tia més reaccionària que dintre del Partit Popular, més a dretes fins i tot que el seu secretari general. Dono la benvinguda a Horror Creeks, que ha fet comentari ara mateix. Mare meva, a Madrid. Sí, amics, a Madrid. Madrid, què fem parlant de Madrid? Per què parlem de Madrid? Us ho dic molt fàcil, perquè podem. Perquè volem parlar de política, volem fer tertúlia i ens ho passem superbé aquí xafardejant sobre un poble que ni ens va ni ens ve, tot i que hi ha gent que diu que sí que influenciarà molt el que passi aquí. Vosaltres creieu que el que passi a Madrid influenciarà a tot Espanya? A Espanya sí. I a Catalunya, de retruc? A veure, és que jo des del dia que vaig veure a Joe Biden i Kamala Harris a la propaganda electoral del PSC a les eleccions catalanes... Jo crec, és que, again, o sigui, el tema de campanya electoral constant pots fer el que et doni la gana, no? Pots dir que l'altre l'ha comprat Putin. Clar, això ho dius en campanya i hi haurà algú que et creurà, o molta gent, segurament. Però si això ho dius quan, enmig del no-res, no, estic aquí fent la feina que se suposa que hauria de fer com a polític, a sant de què, no? Llavors ja queda més conspiranoic. De fet, si penseu, la majoria de les coses que es diuen en campanya electoral, si no, fora de campanya electoral, probablement serien fins i tot delictives, moltes de les coses que... Perquè o serien difamacions o serien coses que me les he locubrat amb detectius privats a aconseguir informació, però quan estem en campanya electoral, legal o no, no passa res perquè els polítics diuen diguéssim segons quines coses. Dia de Lluís, per exemple, segurament ha comès desobediència. Mm. Més d'una vegada. amb el tema de... O sigui, a la pràctica i defensant-ho oralment. I aquí no passa res. Mm. Això és gravíssim. Ara estava fent un compte amb el que ja ha escrutinat, que ja sabem que no és molt fiable, portem un 18%, però és que, pel que sembla, el mateix PP ha robat vots directament al PSOE. Però és per això, és pel, o sigui, mirant-ho directament, veus que es menja els 26 diputats de Ciutadans, se'n van tots al Partit Popular, i el PSOE, i el PSOE, però bàsicament per això, és pel carisma que té una, que no aconsegueix tenir Gabilondo, bàsicament, perquè és un tio que bé, potser li doble l'edat, però que no s'ha sigut reinventar, no s'ha sigut... Però, cony, que ha perdut 10 punts i va guanyar les últimes eleccions, que no és tonteria, o sigui, no és un mal candidat. El que passa és que aquesta vegada, en aquest ring, no s'ha sabut moure. Perquè la campanya bona ha estat del PP de treure'l de l'equació. La gent no l'ha vist com el candidat. Segurament, tu te'n vas amb molta gent de Madrid que no està polititzada. Qui és el cap de llista del PSOE? Ni puta idea. Les eleccions anaven d'Ayuso a Pablo Iglesias. Sí, bueno, però després ve Mas Madrid i sap treure el cap entre ells dos. O sigui... Sí. Però clar, Mas Madrid potser ja té... També hem de veure qui són els votants d'un i dels altres, eh? Perquè jo crec que la gent que vota Mas Madrid sap el que vota. I la gent que vota Podemos sap el que vota. La gent que vota Vox
Bueno, no, no seran la que voten. Aquests em sembla que són els que tenen més clar el que voten. Jo crec que no, que molta gent, és el que deia en Francesc, que molta gent que vota Vox es pensa que està buscant aquesta ultralibertat, aquesta ultraespanya i l'Espanya més democràtica, perquè és l'Espanya de tots, i en veritat estan votant a l'extrema dreta. Molta gent no ho sap. I si, no sé si vau veure el programa de l'Evole l'altre dia, que va entrevistar un senyor nazi. Però què fas mirant l'Evole? Aquest és el problema. Clar. Ja, però és que ho sé. Si és que... El d'en Bossé, si fas? Vaig mirar, si vaig mirar el Bertín Osborne, ai, aquell, el del Miguel Bossé, doncs el senyor també, bueno, jo vaig mirar l'entrevista de fa poc de Bertín Osborne a Albert Rivera, també ho he de dir. Va ser dur. Tot i que jo vaig descobrir un nou format d'entrevista, que són les en Quico Rivera, que espero que me les comenti algun dia. Soc molt fan, jo. M'ho has ensenyat tu ahir i ja n'he vist una. Ah, veus? Però el problema és que la gent que vota Vox no sap què està votant. No sap que està votant un partit, com va dir el Paioquet, que és extrema dreta. I molts neonazis que estaven orfes d'un partit seriós s'han anat allà perquè és el lloc on poden manipular políticament i entrar a fer política parlamentària, que és el que per sort l'extrema dreta mai podia haver fet. I Vox està... que abans estaven molts d'aquests, i sobretot gent molt més grans, estaven dintre del Partit Popular, que el bo que sempre dèiem, no? Que Espanya no hi ha una extrema dreta organitzada perquè el Partit Popular sap captar aquests vots. Però eren votants del Partit Popular, no eren militants actius del partit, ni eren diputats de Vox. O sigui, et pots trobar, militants de Vox havien estat ex-caps-rapats. I això molta gent no sap per què està votant Vox. Sisplau, mireu les imatges de Gènova que teniu aquí dalt, damunt dels vostres caps, perquè és impressionant. Mascareta. A Vox també els han ficat amb calçador les televisions. Aquest és el gran debat. L'extrema dreta se li ha de donar veu dins els mitjans de comunicació o no? I una altra cosa que és diferent és se'ls ha de convidar a programes com El Hormiguero a blanquejar-los. A veure, jo no estic en contra de que un partit organitzat que compleixi la llei pugui sortir a un programa, sempre que sigui amb un cara a cara i se li pugui donar rèplica lògica. El que a mi no m'agrada és que després, tot i que són televisions privades i ho poden fer, els portin de convidats i els blanquegin. Bones, Albert Tarrés, benvingut. I gràcies pels bits d'ahir que no t'ho vaig dir. Què en penseu d'això a l'extrema dreta? Què ha de fer, com si no existissin o què? Jo no sé si la tàctica... No, faràs dies. No, molt ràpid. El tema de Vox, el que passa és que ja és massa tard. Tot va començar... És que no sé si va ser TV3, de fet, o no recordo ara quin mitjà de comunicació, potser m'equivoco, però jo juraria que va ser TV3. Que en un d'aquests debats que tampoc serveixen de gaire, efectes reals, doncs es va convidar a Vox sense tenir representació parlamentària, que és aquest el problema. El problema és quan comences a fer excepcions simplement perquè saps que si ve Vox tindràs audiència. Però això em referia a que els debats no tenen una funció real més enllà de fer diners per a Telecinco i tot això. No va ser... TV3 no va ser que va convidar UPyD? No, el de TV3 va ser que Junts no tenia representació i si portaven Junts es veien obligats... Anys abans, me'n recordo, a unes europees, aquestes últimes noves anteriors, que em sembla que TV3 va ser l'única televisió que va fer un debat amb UPyD, que van portar una senyora, que jo me'n recordo va ser trending topic perquè era la senyora d'UPyD, que era una senyora que estava allà, no s'enterava de res. M'està sonant això de la senyora d'UPyD. El precedent va ser aquest, em sembla, i després, sí que en aquestes últimes eleccions, l'excusa de ficar Vox era perquè era un partit d'interès nacional. O sigui, tenia la representació nacional i era la mateixa excusa per ficar Junts, perquè també tenien la presentació al Congrés dels Diputats, doncs podien entrar. Clar, és un debat difícil. De què fas? El silencies o no el silencies? Jo, per exemple, la tàctica que està fent el Parlament de Catalunya, cada vegada que parla Vox, els diputats agafar i marxar, jo no crec que aquesta és la manera. El que has de fer amb aquesta gent és combatre-la i combatre-la amb arguments. Exacte. Perquè, a més, és un partit que amb arguments els pots destruir molt fàcil. Perquè s'està veient al Congrés dels Diputats cada vegada que surt qualsevol diputat de Vox a dir les animalades que diu, i sobretot això ho feia molt bé Pablo Iglesias, i ho fa molt bé Íñigo Errejón, els contrarresten molt fàcilment i els donen mascara molt, molt ràpidament. I el Parlament de Catalunya pot passar el mateix. Clar, si tu els deixes
que deixin el seu discurs sense que ningú es contrarresti, el perillós és que aquest discurs vagi calant. I la gent, bueno, hi ha gent que la política sí que està informada, però hi ha gent que en política no sap el que vota i vota la paraula maca. I el discurs de Vox, per molta gent, pot arribar a ser maco, tot i que en veritat no hi és, no ho és. Francesc, salutacions a part de l'Albert Terrés. I després, DJ Andròmina, s'ha de fer cordó sanitari i deixar-los arraconats per part de tothom, partits, mitjans i població. El problema és que des de sempre els rics han utilitzat l'extrema dreta per dividir la majoria de la població, o sigui, la classe treballadora. En part estic d'acord amb tu i en part no estic d'acord amb tu. O sigui, si els silencies, el que fas és victimitzar-los. I és el pitjor que es pot fer amb l'extrema dreta, convertir-los de que van d'herois, convertir-los en màrtirs, perquè d'això han viscut tota la seva puta vida. O sigui que jo amb aquest sistema no hi crec. I tal com diu en Xavi, aquesta gent en política se'ls ha de combatre en política, amb arguments, confrontació, dialectal. I als carrers se li s'ha de trencar la cara a cops de puny. Aquesta és l'única solució. Al carrer que surtin amb por. I a la política, que tinguin por, però amb arguments. Bueno, ha sigut la manera de desemmascarar, per exemple, Ciutadans. Ciutadans ha caigut, i ha caigut a Catalunya, per això, perquè era un partit que venia a regenerar-ho tot, un partit que venia a canviar les coses, i combatent-los, no deixant-los fer, s'ha vist que aquesta gent no pot canviar res, perquè no tenen un discurs i són un partit oportunista que el que venia era aprofitar la debacle que tant estava patint a Catalunya, a PP i PSOE, i a combatre l'independentisme. I això Vox li acabarà passant. Jo crec que Vox acabarà desapareixent i acabarà, no acabarà, o sigui, tindrà un pic i baixarà, perquè arribarà un moment que tot el que prometen, sobretot quan comencin a tenir responsabilitats, que Andalusia ja està veient, no passarà. És el mateix que li va passar a Trump. Trump va dir, va arribar, faré un mur i el pagaran ells. Doncs va estar 4 anys, ni va fer el mur, i aquest mur no l'ha pagat ningú perquè és que no s'ha fet. I és més, si algú s'ha gastat diners amb el mur, ha sigut la seva administració. I això ha desgastat a Trump. I... Bueno, no el va desgastar perquè va tenir més vots que l'anterior vegada. Sí, però no va guanyar. No va guanyar, però bueno, podem parlar-ho perquè tinc la meva teoria que els mitjans van decidir afavorir a Biden descaradament, com tallant-li els discursos a Trump i organitzant coses per fer-li mal. Jo crec que... En el cas Ciutadans, o sigui, en el cas Vox Ciutadans és el mateix. Hi havia una època que... Albert Rivera estava cada dia a totes les teles. O sigui, Albert Rivera era la Pilar Rahola d'Espanya. El problema és que un partit com Ciutadans, que hi van invertir molta pasta, molta gent, quan van veure que més enllà de Rivera no sabia muntar un partit, perquè no tenien cap ajuntament, no tenien força a base, i l'únic que tenien de força de base eren gent que contractaven, que s'havien canviat de jaqueta a altres partits per saltar directament a Ciutadans. Per mi aquest va ser el problema. Ciutadans podria haver guanyat les eleccions si s'hagués treballat com a partit, no només com a fatxada, com a eina, sinó com a realment un partit. DJ Andròmina em replica i diu, però obvies el fet que és impossible dialogar amb aquesta gent. És que no els has de dialogar. Els has deixat en ridícul amb arguments, enfonsar-los dialectalment. Que després ells diguin que han guanyat el debat i el que vulguin, però tu els has d'enfonsar. Per això també necessites que la gent que porti un debat electoral sigui gent encara lluix, que sàpiga moderar. I si una persona es passa, doncs el fots fora. Que després es fan la víctima, que es facin la víctima, però que quedi demostrat que no saben dialogar ells. I l'Albert Terrés apunta, sí, el mateix deien a França amb el pa a Le Pen i mira ara la filla. Les dretes... Però és molt diferent, el digues. Discurs, perquè el discurs que va fer Le Pen era un discurs de dretes, sí, però no era un discurs d'extrema dreta, no era un discurs neonazi com està... Era un Rajoy. Le Pen va fer un discurs anti-immigració com el discurs que feia el Partit Popular. Sí. Un discurs d'anti-immigració i França té un problema, entre cometes, perquè jo crec que no és un problema, però té un problema amb l'immigració, perquè sobretot per les colònies franceses, que molta gent que ells consideren immigrants, en veritat no són immigrants, són francesos, perquè molta gent d'Algèria, moltes gelins, són, en veritat, són francesos. Però el problema també de França és la creació de guetos, que aquí, per sort, és una cosa que a nivell de país no s'ha fet mai, però a França sí que trobes guetos molt racialitzats, com segurament es poden trobar als Estats Units, i aquí això no ha passat. I Le Pen va anar a combatre directament això, aquesta immigració que deien aquesta gent
que diuen que són francesos invitant no són francesos. I aquí el problema de Vox, que el discurs se'n va molt enllà. I el discurs de Vox el poden comprar directament d'extrema dreta grega. Perquè directament es pot comparar amb el que va fer Alba Daurada. No tan bèstia, perquè no han sigut tan burros d'ensenyar els caps rapats que tenen a les seves files. Però el discurs polític de Vox va molt més enllà de Le Pen, és molt més radical que el de Le Pen. Xavi, mira't el que t'acaba d'escriure l'Albert Terrés, ara el repliques que jo aprofito per donar els resultats. 33,46% escrutat. El PP s'emportaria 62, pujant a 32 en total. PSOE, 26, baixant 11. Mas Madrid, 24, pujant a 4, 9 més. Vox, 20, amb 13, que en pujaria 1. Unidas Podemos 11, que només en pujaria 4, i Ciutadans segueix a 0, baixant els 26 que tenia. Ni els millors somnis humits d'Ayuso crec que esperava un resultat com aquest. És un terç de tota la votació, però amb un 33, que ja comença a ser una mica factible tot plegat, és un resultat espectacular. I la carrera de Pablo Iglesias, si és així, jo diria que està morta. No ho crec. Com a primera figura del partit està morta. Que és per sota de Vox, eh? Per sota de Vox. Estàs mort. Però és que si no hagués anat Pablo Iglesias, potser haguessin quedat per sota Ciudadanos. Però és que si no hi hagués anat Pablo Iglesias, jo crec que s'hagués pogut fer algun tipus de pacte entre partits d'esquerres i anar junts. És que és igual, no. I... Ja, però... No, no, digues, digues. És que el sistema electoral espanyol sempre afavorirà partits com, per defecte, o sigui, a nivell tècnic, afavoreix partits polítics com el Partit Popular, com Ciutadans i com Vox. De fet, allò que se'n diu l'èxit de Ciutadans és simplement com el sistema funciona. O sigui, i pot sortir bé la jugada o t'has de transformar, que és el que en el seu moment va fer el Partit Popular, d'Aliança Popular a Partit Popular, no? que bàsicament es transforma. En un segon lloc tenim el PSOE, que té federacions a nivell més regional, o directament hi ha partits polítics que estan com dintre i a fora al mateix temps, tipus PSC. No? Per què dic això? Perquè al cap i a la fi tu el que votes és una llista provincial. El que passa a la Comunitat de Madrid és que és una comunitat d'una sola província, que això, si voleu, parlem després de per què hi ha comunitats autònomes d'una sola província, com la Rioja, Múrcia i Madrid. Llavors tu votes aquesta llista i aquesta llista va directament al Parlament. No hi ha una reunió prèvia oficial, No hi ha una reunió prèvia i vinga, ara anem tots junts. No. Tu envies aquests representants provincials al Congrés dels Diputats de Madrid o a l'Assemblea de Madrid o al Parlament de Catalunya, on sigui. I llavors allà es reuneixen com volen o com poden. El que passa és que partits com Podemos això no els hi funciona massa bé perquè acaba tenint aquestes disgregacions assembleàries, s'acaba fent la competència ell mateix, cas Madrid o cas com el que ha passat a Catalunya, en Comú Podem, Catalunya sí que es pot, no sé què, fins i tot a nivell local, tipus Barcelona, no? Barcelona Comú o com es digui. Per tant, partits com Vox, Ciutadans i el Partit Popular sempre ho tindran més fàcil. Això és una cosa que ells ja comencen, quan tu comences a córrer, ells ja han avançat uns 20 o 25 metres. Per això sempre correran més ràpid i aniran més lluny, perquè el sistema està muntat així. Recordem que Vox fa 4 anys era un Santiago Abascal amb un megàfon sol sobre un banc amb 3 cartells, 3 pòsters. Sí. I el sistema està muntat perquè un partit com Vox pugui pujar com l'espuma, igual que amb Ciutadans. El que passa és que amb Ciutadans ha sortit malament la jugada, però sempre tindrà aquest camí per córrer. Per això el PACMA, molta gent es pregunta com és que el PACMA no està en el Congrés de no sé què, perquè està completament disgregat segons les diferents regions. En canvi, partits com el Partit Popular actua sempre en bloc. En bloc. Encara que es presenti en un ajuntament petit. Per aquí hi ha comentaris. Banderes de Venezuela i de Gats Den a la celebració de la seu del PP. Apunta sí, Indústria, em sembla que es diu, si ho he dit malament, perdona'm, però és que entre les lletres petites i que estic pendent de mil coses, no ho he llegit bé. Gràcies per escriure al xat. I Francesc, t'escriu l'Albert Terrés una parrafada, llegeix-ho per si ho vols contestar ara. Xavi, què n'opines de moment, el que estem veient d'escrutinat? Jo estic
flipant amb les imatges de davant de la seu del Partit Popular, sobretot els bailotios que està fotent certa gent, que ratllen potser a vegades la vergonya aliena, però sobretot veient la gent que s'està veient, ei, fora bromes, perquè normalment el Partit Popular el tenies com un partit que el votava la gent gran. No sé si són les ganes de sortir de festa o no, però el que estàs veient és molta gent jove celebrant la victòria del Partit Popular. Clar, qui surt de nit als bars? Clar. Sí, és això. És això, és anar buscant el discurs al votant jove i fins i tot, ara mateix estan ensenyant una bandera amb el símbol feminista, diguem, aquella de la dona treballadora així amb el braç així, sobre una bandera d'Espanya davant de la seu del Partit Popular. Han sabut cap... O sigui, han sabut és que aviat, aviat cantarà el Bella Ciao. M'hi jugo un peso. Sí. Han sabut captar això, tots els referents de l'esquerra els han sabut manipular i fer veure que Pedro Sánchez és un dictador i que això és pitjor que Venezuela i que ells són l'esperança de llibertat perquè total pot sortir a fotre't canyes a partir de les 10 de la nit. Bueno, però això sempre ho ha fet molt bé la dreta. Apuntar per lo més bàsic, per lo més visceral. Clar, una cosa és bàsic, però l'altra cosa és una cosa tan bàsica per anar a fotre't unes birres. Sí, bueno, però escolta, tu mira Twitter, quants catalanets estaven queixant-se de mira Madrid, s'estan fotent canyes i aquí no podem sortir ni de casa, és injust, no sé què. Clar, és que... És trist, però la gent ens movem per això, perquè estem acostumats a viure en ple de llibertats absolutes i fer que ens roti els pebrots, i a la que ens retallin una mica alguna cosa, encara que sigui per motius majors, la gent s'ho pren molt malament. Jo, per sort, jo agraeixo que la campanya electoral d'aquí a Catalunya, tant sobretot del PP, no fos com la d'Ayuso, perquè s'ha dit que la campanya electoral del PP aquí a Catalunya és una campanya molt neta. No la millor campanya, potser, però sí que una de les millors campanyes. Sí, que han fet, segur. Que va ser una campanya molt bona i va ser una campanya que no van a buscar el populisme que ha anat a buscar Ayuso. Els resultats, òbviament, no el van acompanyar. Jo crec que si hagués anat a fer aquesta campanya, potser els resultats haguessin estat bastant pitjors, perquè Catalunya s'ha de dir que també és un altre tipus de mentalitat, també, potser, i no prenien tant això de sortir i anar a fer la canya després de treballar. Potser no és tan cultural, perquè Madrid és més tradicional, és més cultural, d'anar a bars. Aquí potser no ho tenim tan estigmatitzat, bueno, tan per la mà, diguem, o tan cultural. I jo agraeixo això, que la campanya de Catalunya, tot i que va ser bruta, no va arribar als extrems de brutícia que va tingut aquesta campanya de la Comunitat de Madrid avui. Vaja. Francesc, vols comentar-ho a l'Albert Terrés? No, és que no ho he vist perquè no tenia obert el Twitch. Perdó. Vols que t'ho comenti? Sí, és que si ho obro no veig el xat. Tranquil. Diu, Francesc, el sistema de delegats americà aquí, a part de que serien només PP-PSOE, què passaria? Obligaria a integrar gent de Vox a un dels dos? Suposo que vol dir el sistema de... Bipartidisme, quasi. El sistema de majories. És que sí. Una cosa és el sistema electoral, l'altra cosa és els representants que envies. No tenen per què ser... poden ser intercanviables tranquil·lament. Què és el que dona un sistema de majories? El sistema de majories significa que si hi ha 136 escons, no? Alguna cosa així, a l'Assemblea de Madrid, sí. Com que ja ha tret la meitat més 1 dels vots la senyora Díaz Ayuso, doncs tots 136 serien del PP. Bàsicament això seria un sistema de majories que anessin al representant, el que sigui. Clar, això quin avantatge té? Primer, que és molt fàcil. Segon, també t'estalvies unes campanyes electorals supercomplexes. I tercer, estabilitat. Estabilitat política. No hi ha res del pactòmetre, no, això no existeix. Però si jo tinc 51%, tots són meus. I bona sort a les properes eleccions. Clar, tot el sistema és així, en el sistema nord-americà. Tot s'escull un contra l'altre, bàsicament. O potser hi ha tres, no? En el cas que hi ha un independent i tal. Però també passa a nivell de partits de partits. Els grups d'estudiants que es presenten al Senat de la Universitat de Florida, doncs també hi ha els progressistes i els conservadors, el nom que tinguin a cada moment. Això ha passat aquí a Espanya. S'ha parlat, moltes vegades. S'ha parlat a nivell municipal, per exemple. A nivell municipal s'ha comentat moltes vegades. El que passa que són aquestes coses que es diuen tenint en compte que la gent
la societat espanyola doncs, està mig, encara s'està despertant del somni de Franco, no? I llavors tu els dius segons quines coses i ho entenen més fàcil perquè ho han vist a les pel·lícules. En canvi, tu vens amb una moció de censura de Pedro Sánchez que treu el president del govern i tens a Rafa Nadal dient que s'ha produït un cop d'estat i molta gent li farà cas perquè ho sembla a ulls de l'espanyol estàndard, no? L'espanyol estàndard no entén certes coses perquè ningú li ha explicat, bàsicament. O sigui... Sembla que ets molt generós. No cal que li expliquin per buscar informació, com suposo que hem fet tu perquè ho has viscut, però jo i en Xavi tampoc ens ho han vingut a explicar com funciona, sinó que ha sigut una mica d'interès. Sí, bueno, clar, això és que tu t'han d'obligar a ser lliure. O sigui, a ser lliure és molt violent. El ser lliure és un acte violent, tal com ho veig jo, perquè t'has de passar moltes coses que no t'agraden passar-te. Llavors aquesta llibertat selectiva no és gens violenta. Per tant, el sistema podria funcionar perfectament. De fet, és com funciona a la pràctica, mentalment, sí, el bipartidisme. Bueno, jo també he de dir una cosa. Des que es va acabar el bipartidisme a Espanya, així està Espanya, eh? Que hi ha el merder que hi ha, que la gent és un xoc. No. Això d'haver-hi tantes opcions sembla que es perdin. Per qui apunta el meu amic que no sé llegir-li el nom? És probable que Ayuso acabi sent candidat al PP a les generals si Casado no espavila. Jo estic bastant d'acord. Jo crec que Casado, a mi, no és un candidat que no m'agradi, però jo crec que dins la cúpula mateixa del PP no és un candidat que els acabi d'agradar. I si Ayuso arrasa, com sembla que arrasarà, tal com hem apuntat al principi, té moltes possibilitats que es presenti. Una cosa més sobre el tema de la societat espanyola, etc. A nivell de democràcia sempre es fa la broma aquesta, no? De que Espanya no és una democràcia real, perquè si no, perquè cada 15 dies han de fer un vídeo dient que som la millor democràcia del món. I això és absolutament cert, però és que jo vaig més enllà. La societat espanyola no té una tradició parlamentària. No dic democràtica. És que hi ha una manca de tradició parlamentària que sí tenen altres territoris veïns, diguéssim, que han tingut també les seves guerres mundials i tot el que faci falta, però han tingut els seus parlaments feixistes, si tu vols, però com a mínim han tingut la seva tradició parlamentària. Espanya no ha tingut aquesta sort. Això explica, que és una mica el que deia en Xavi Gorro, quan el Partit Popular fa un discurs nacionalista, que és el que fa Díaz Ayuso a Madrid. Quan dic nacionalista, vull dir nacionalista madrileny, no nacionalista espanyol. Dius, és molt difícil que facin això a Catalunya. Clar, és que llavors no poden fer una versió catalana del nacionalisme a Catalunya, no es pot fer. Perquè llavors haurien de ser com els conservadors escocesos. Quan Escòcia es vota el referèndum sí o no, separar-se del Regne Unit, de la Gran Bretanya i Irlanda del Nord, el sí i el no està d'acord que Escòcia és una nació. El discuteixen sobre quin és el, diguéssim, l'outcome, no? De cap on han d'anar, però jo vaig seguir l'últim referèndum, mira, Escòcia és una nació i per tant ha de seguir dintre del Regne Unit, Escòcia és una nació i per tant ha de sortir fora. Això és impensable a nivell català, això es pot dir, doncs, a Madrid. Madrid, la nova Catalunya? És que el nacionalisme és molt fàcil de ser transplantat. Jo recordo, ja fa uns anys, llegir, bueno, interessant-me pel cas de Gibraltar, ja s'ha produït un cert nacionalisme gibraltareny. És que el nacionalisme no és una qüestió només d'encaixar-ho en unes fronteres. És un tipus d'ideologia política que sorgeix al segle XIX, o poc abans, al segle XIX, si vols, i és molt fàcil de ser maleable. Tu li pots dir nacional... De fet, i fins i tot pot anar més enllà de les fronteres. Des del punt de vista del nacionalisme espanyol, Portugal és Espanya. Si un hi pensa 2 minuts seguits, no existeix una percepció d'un nacionalisme espanyol en el qual Portugal no estigui incorporat. Ja no digui Gibraltar, per exemple. Dos apunts. Primer, benvingut al Forat de la Rambla, que també estàs per aquí. Ciudadanos s'ha remuntat, ja pots anar a dormir si és el que esperes, perquè no passarà mai. I és més, no m'hi havia fixat, però Unidas Podemos al principi guanyava 4 escons i ara només en guanya 3. O sigui que a veure com acaba la cosa, perquè pot ser molt, molt, molt interessant. I està a punt... És que a mi em sap greu dir-ho, però...
el PP és que pot ser que acabi tinguent majoria directament. No, li falten 6 diputats per la majoria absoluta. Sí. I encara anem per la meitat, eh? 52. 52, no? Sí. Que, no crec que es mogui molt més el resultat, però sí. Sí. Jo crec que ballaran més els altres que el PP. Jo crec que el PP puja arribar a 64, no crec que pugi més de 64. No sé què dir-te, eh? Jo crec que Esquerra es pujarà cap a la part final, perquè són els que han votat primer perquè han anat a treballar i han votat abans d'anar a treballar, o sigui que són els vots que quedaran cap a la part final. O sigui que no sé què dir-te, eh? M'acaba de dir una mica que estima més que s'independitzi Madrid que no pas Catalunya. Home, jo prefereixo Catalunya independent. Però bueno, aquí cadascú que opini el que vulgui. Collons amb Ayuso, aquesta de Fenestra en Casado, sembla que sí. El Tortilla, benvingut. Veig que la gent s'ha apuntat a partir de les 10. Es havien pensat que avui començàvem a les 10, que és l'horari habitual en què jo faig les coses al meu canal de Twitch, i ara ja comencem a tenir una mica de companyia, que us trobàvem a faltar. Hem estat una hora discutint sols, quasi bé. Però això després ho posaràs a YouTube, no? Sí, ho podran recuperar. Per cert, aprofito per dir-vos-ho, si voleu xatejar-ho de marcar el cor que hi ha aquí sota, i si teniu Amazon Prime, marqueu l'estrella i us podeu subscriure al meu canal. Us surt completament gratis i no tindreu publicitat, i tindreu emoticones. Emoticones com quines? Com aquestes que apareixeran al chat a continuació, que són una cucada. Mira, 1, 2, 3, 4. Mireu això que maco. És que és preciós. Seguim, Xavi, que fa estona que no parles. Si jo estic esperbarat mirant això, mirant els... 34, acaba de pujar el PP. Un escó més. 64. 64, vols dir? Sí. 64. Guanyava 33 i en guanya 34. Jo estic esperbarat mirant el que és el carrer, el que ara mateix és davant de Gènova. Que jo pensava que el PP havia canviat de seu. En teoria deien que s'havien anat de Gènova, però veig que... No. Aquest és l'últim acte que s'hi celebra. Ah, vaja. Bé. Ara començaran les escenes aquestes de vergonya aliena, que vote la presidenta, aquestes coses que fan bastant vergonya italiana. Però comentant el que deies tu del nacionalisme del PP, també hem de recordar que potser el PP, quan ha tret millors resultats a Catalunya, era quan no qüestionava el nacionalisme català, que era en l'època d'Albert Sidera, Alberto Fernández Díaz, i quan Aleix Vidal-Quadras no era feixista obertament, diguem. Perquè el PP dels 90, finals dels 90, principis del 2000, potser era el més obert. Bueno, li interessava governar en Pujol, i per tant era el més obert que defensava. Bueno, no, en cap moment deia que Catalunya és una nació. Sí, dintre d'Espanya, però és una nació. I el PP comença a defenestrar-se a Catalunya quan abandona aquest discurs més centralista espanyol i abandona Catalunya. Que també li va bé. El PP abandona Catalunya per recuperar, per guanyar Espanya. El PP és una política que li va bé. Jo crec que si haguessin seguit amb el discurs més autonomista, diguem, o més de comunitat, menys centralista, potser ara mateix el PP, que no... Potser Ciudadanos sí que li hagués fet el sorpasso, i amb un PP centralitzat i apostant clar on saben que se la juguen, i abandonant altres comunitats, doncs han pogut això mantenir el partit i aconseguir sent segona força amb opcions de govern i arrasant. Mare meva, han ensenyat els carrers colindants? Que això ni l'11S ho he vist, eh? Que és el final de la Champions. On estàs mirant, això? Per la Sexta. A la Sexta ho estic seguint. T'ho juro que estic flipant. O sigui, aquesta sent a Madrid és l'únic lloc on podien seguir les eleccions de la seva comunitat des dels bars i restaurants, i no, la gent ha sortit als carrers, perquè recordem que ja el toc de queda comença a les 11. La gent ha sortit als carrers, he vist pancartes gegants de gent que ha fet pancartes dient Madrid és libertat, i aquest èxit és que jo crec que serà històric, i crec que sí que realment acabarà influenciant dins de la política ja espanyola, directament, perquè... És flipant el que he aconseguit. Igual el Casado sense mascareta, ara mateix. Sí, clar, bueno. Sí. I només falta... Mira, i abraça l'Ayuso com dient, no em fotis fora, sisplau. I l'Ayuso va pensant, tacata, tacata, tacata. Amb la bandera d'Espanya en la mascareta, m'encanta. No, la bandera de la Comunitat de Madrid, la mascareta. Oh, semblava l'espanyol, hi havia alguna cosa groc. No, és la de la Comunitat. Ah, vale. Que també és el que s'ha vingut fer molt bé, Ha abandonat el discurs a Espanya, Ayuso no l'ha fet servir gairebé. Això és Madrid, és llibertat. Espanya,
me la suda. Però si ha anat per davant Ayuso que PP, o sigui, relacionades més aquestes eleccions amb el nom Ayuso com les sigles PP. Bueno, que el PP ho fa molt bé, això d'amagar les sigles. Sí. I el PP, quan amaga les sigles, realment el resultat hi va molt bé. Sí, sí. Ara que veig, jo ho estic mirant a YouTube, a Telemadrid, al canal de Telemadrid de YouTube, perquè si entro a la Sexta i tal, però el seu estic fora d'Espanya i no sé què. Sí. Algú de Twitch, del chat de Twitch, m'havia semblat sentir que havia vist una bandera de la Gadsden Flag. Sí. I ara fa dos minuts que l'he vist, pels que no sàpiguen què és aquesta bandera, és aquella que és groga, amb una serp de cascabell enroscada, que es fa amb una bandera del segle XVIII, no? De l'època de la Revolució Americana, i que s'ha fet servir per moltes coses. Les banderes també es fan servir per moltes, moltes coses, però concretament em temo que en aquesta manifestació l'estan fent servir com a referència a tota aquella banda de gent que va saltar al Capitoli, on aquesta era una de les diverses banderes que hi havia. És una bandera que es fa servir molt per defensar els drets d'armes a saco i que el govern ha de ser el més petit possible, no? L'American Style. Doncs hi ha una bandera que és la que l'estan onejant així, a davant de Pablo Casado i d'Ayuso, no? Veiem, com es diu, l'alcalde de Madrid, en l'Almeida, pobret que està allà, però em sembla que està molt poc situat, eh? Està desubicat, no entén absolutament res, aquest nen amb traje d'escola privada, perquè... I... Ho deien cara, cara què? No, no ho diré, perquè si no dic la paraula mena, no diré la paraula en P. En P. PP, cara vull dir. Cara Pepe, sí. veiem que està fent discurs Casado, passo de sentir-lo, la veritat, tampoc crec que porti gaire. Jo crec gaire. Que el discurs important és el de Ciutadans, jo crec. Ciutadans, no sé per què no connecten, perquè, a veure, la Sexta és que només s'enfoca a això, dius, joder. Perquè jo crec que a partir de demà ja no poden pagar el lloguer de la macroseu que tenen. Clar, què vols dir, per què no el connecten? Perquè ja fa temps que no el connecten. Ciutadans, des de que Ciutadans és John Rambo, ja l'han fet servir... La guerra terminó, es pensa que la guerra no ha acabat, però la guerra ja s'ha acabat, ja han complert la missió, ja està. És, fos la que fos, no? De tornar la dreta més extrema d'Espanya o enfonsar una miqueta a Catalunya. Però el que jo em queixo és que a mi em sap molt greu que siguin la Sexta, doncs només s'estiguin enfocant durant tota la Santa Nit el PP, joder, com a mínim el segon grup, el PSOE, com a mínim. No sé si les imatges, la realització potser és la mateixa, perquè a Telemadrid les imatges són bastant iguals, eh? M'estàs dient que venen... Que no sigui la mateixa realització. Hòstia puta, seria molt trist, que la Sexta anés amb la mateixa realització. Potser no, però... La mateixa realització que què? Que a Telemadrid. Que a Telemadrid. No sé, és que les imatges són molt semblants, perquè ara mateix estan fent un plano aeri i a la Telemadrid també. A veure, realment voleu obrir el meló dels mitjans de comunicació a Espanya? I tant, per favor, però si és el més divertit que tenim. No, però clar, però tot això està, o sigui, està increïblement, o sigui, un dels greus, greus problemes que té de salut democràtica a la societat espanyola és la pobresa, la misèria més absoluta de mitjans de comunicació amb els quals es maltracta a la població, però és una cosa molt, és molt i molt exagerat. Des del moment que no hi ha un consell audiovisual com passa a tots els països d'Europa Occidental, per cert, Espanya no... Silenci un segon, silenci un segon. Capità Núries està fent un raid amb 20 participants cap al nostre canal, o sigui que moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies. Aquí fem política, política de Madrid. Per què? Perquè podem, com he repetit abans. Moltíssimes gràcies, Capità Núries, per aquesta raid. Em sap greu, Francesc, però aquestes coses s'han de celebrar. No, però m'he sentit com aquella gent que parlava amb l'Arguero i tal, no? Que sí. Un gol en les Roses de no sé què i s'esperava tot, no? Moltíssimes gràcies, que acaba d'aparèixer. Bona nit, Capità Núries. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. Estem aquí picant pedra fent política madrilenya. Qui ha guanyat? Anava a dir els bons, però no. No, de moment PP 64, PSOE 25, que baixa 12, Mas Madrid 24, que en puja 4, Vox 13, que en puja 1, Unidas Podemos 10, que en baixa
en puja 3, perdó, i Ciutadans ha desaparegut del mapa. La CUP, perquè no sap que s'hi pot presentar, que si no segur que s'hi presenta que s'emportaria algun calent. Molt bona nit. Guanyadora de Ayuso de carrer, s'ha tret la... sí, el penis. S'ha tret el penis i l'ha arrastregat per la cara de tothom. Pot, tot i que no és segur, podria arribar a tenir majoria. És molt, molt complicat perquè ja portem un 63%, però ha pujat 34, senyors, 34 diputats però més. No té la majoria absoluta, però és que no li cal, pot governar en solitari tranquil·lament. Sí, 64 diputats, clar, una majoria absoluta seria un cop de puny damunt la taula impressionant. Jo crec que demà, segurament, o dilluns, quan hi hagi comitè nacional del PP, potser Pablo Casado es troba la cadira ocupada. T'anava a dir, pot ser que no el convidin directament. Pot ser que no pugui entrar directament. Hi haurà un grup de WhatsApp nou, que serà Ayuso presidenta, sin que Pablo. No hi serà. El grupo de los no Pablos. Allò del Simpson, però és el mateix. Ens sap greu haver-te interromput, Francesc. No, estic intentant recordar el que deia, però és el tema aquest dels mitjans de comunicació. Exacte. Quantes vegades ja hem vist que surten totes les portades dels diaris, o totes menys un o dos, amb un anunci del Banco Santander o alguna cosa semblant, sí, de gas natural o el que sigui, no? A més, recordo una especialment sagnant que va aparèixer quan hi havia algun tipus de cimera en relació amb el canvi climàtic, hi havia un anunci enorme de gas natural a totes. Això és molt, molt, molt sospitós. I és que aquí... Bueno, la portada de diumenge de La Vanguardia no era la portada de La Vanguardia, sinó que era un anunci, em sembla que del Banc de Sabadell, o... i després quan l'obries era la portada de La Vanguardia. Clar, i totes així de penós, les relacions a Rotiferes, no? En Ferreres aquest, que era abans el director era el cap de gabinet, de premsa del Real Madrid, no? Sí, el cap de premsa de Madrid, sí. Clar, aquí realment us penseu que hi ha hagut un tema de, bueno, per presentar-te en aquesta feina has d'enviar una carta de presentació, un currículum, perquè llavors si passes la següent fase, això no existeix. Les relacions són molt més crues, per això, com que les relacions són tan, amb totes les lletres, mafioses, amb aspectes de mitjans de comunicació d'altres esferes a Espanya, no és estrany que quan jo em presento unes eleccions, doncs m'envien un sobre amb quatre bales de fetme, perquè les relacions ja solen ser violentes de per si. Simplement que seran altra mica de mare en aquestes eleccions. Però en general, sobretot a Madrid, ja són així de violentes les relacions. Parlem d'això. O sigui, el tema de la campanya de les bales a CESMET, que no opineu de tot plegat? Perquè és bastant complicat tot plegat, perquè s'ha de parlar d'aquest tema, no s'ha de parlar, realment pot ser que es passi pel control unes bales dins un sobre. Què en penseu de tot plegat? Jo crec que tot és bastant ridícul, i quan tu estires tant la corda i polemitzes tant una campanya i fas això, avui estàvem mirant uns paios també a Twitch que estaven fent un debat sobre les eleccions de Madrid, em sembla que era d'ahir o abans d'ahir, estaven parlant, i deien que un tio, no sé si vivia a Itàlia o alguna cosa així, que mitjans italians li preguntaven i deien, hòstia, allò a Espanya està a punt d'haver una altra guerra civil, no? Perquè estan enviant bales a diferents candidats. Clar, jo crec que tot és més ridícul del que sembla. Això és, bueno, també va passar aquí a Catalunya, quan va sortir Albert Rivera, que algú li va enviar dues bales en un sobre. Resulta que eren dos niñados de 14 anys que anem a fer la broma i anem a collonar aquest tio. Jo crec que és més a la inconsciència o la, el que dèiem, la poca cultura democràtica que té Espanya i de gent, això, o que vol fer la broma o que vol directament fer mal. Però, Xavi, o que no saben el que estan fent. Xavi, què rep el president d'Estats Units cada setmana? Antrax, segurament, i no ho sabem. I fa el victimisme aquest? No, però és per això. Perquè, tenim el problema que el Podemos ha tirat aquesta campanya de victimisme. No li agrada el que li diuen en un debat. Si realment ets un partit tan revolucionari i tan d'esquerres, planta cara, no agafis i marxis. Això és victimisme. I es pensava que li funcionaria i no li ha funcionat. Victimisme no ven. Ven la xuleria actualment. Perquè sí, veiem que tots són peixos bullits. Sí, sí. El que ven és el candidat més aixó pelante. De fet, descobrim... Perdó, descobrim que ara no recordo quin polític basc, que ell ja n'havia rebut feia mesos arrel de no sé què, però no ho havia dit, no? Clar. I segurament amenaces en reben tots cada dia al seu correu electrònic, segur, i insults i de tot.
però val la pena dir-ho? No, perquè fent-ho això l'únic que fas és que et surtin més anormals mentals que diuen, si li han fet, jo també li faré. I aquestes coses, bueno, no dubto que algú es plantegi, jo sé, assassinar el president del govern. Seriosament. Dubto. Ho dubto que hi hagi algú tan xalat que... De fet, pensar-ho no és un crim. No és delicte, no? No és delicte, pensar-ho. No. S'ha fet un silenci molt incòmode. Sí. Bueno, perquè ens has donat idees i comencem a rumiar. Sí, a més, el problema de les amenaces, que és el mateix problema que li passava a Ciutadans quan pintaven no sé què a casa de no sé qui, del pare de la Berribera o que fos la botiga o el que sigui, és que és molt difícil demostrar qui ho ha fet. Perquè tranquil·lament. És que el tema del false flag, que és bàsicament el del que l'acusaven en aquell famós programa de la cadena Ser o el que fos, allò existeix. Clar, això, però això jo ho he vist aquí. Recordo que quan Donald Trump va sortir escollit com a president, va haver una manifestació per University Avenue, no? No em trauràs la píldora anticonceptiva, bla, bla, bla. I llavors van aparèixer unes pintades en una de les fraternitats que se suposava que eren del costat de Donald Trump, no? I el president de la universitat va fer un tuit dient, bueno, això no es pot concebre que les manifestacions siguin violentes, pintades molt, molt ridícules, no? Clar, jo li vaig contestar dient que, bueno, com ho saps que no l'han fet ells mateixos, no? Les pintades és... O sigui, ja dedueixes que ha estat la gent de la manifestació que ho ha fet. És el gran, gran problema que tenen. Bueno, recordem que aquest victimisme, quan l'ha utilitzat a Vox, per exemple, ha sigut quan ha fet més el ridícul. Perquè me'n recordo que una manifestació... Que els ous per dins. Que sí, es veia que els havien tirat ells mateixos. Dius, sí. La xuleria és el que acaba funcionant amb tots els conceptes polítics, sempre. Laporta ha guanyat les eleccions per xuleria, no per victimisme. Però això també hem de veure el victimisme que... O sigui, i així no criticaré la CUP, eh? Però, per exemple, la CUP hi acostuma a fer molt quan ells van a pintar la seu de qualsevol partit polític. És un acte contra el feixisme o contra l'immobilisme o contra aquests botiflers de merda. En canvi, quan ells els pinten la seu, és un atac feixista. Dius, no, tu jugues a pintar-me la porta del local, doncs jo jugo a pintar-te la porta del local. I jo perquè et pinti la porta del local no sóc un feixista, ni tu perquè me pintis a mi ets un altre feixista. I el problema és que depèn si ens ho fan a nosaltres, és el pitjor del món. Si ho fem nosaltres o ho fan els que van en contra meu, bueno, a veure, nois, tampoc hi ha, per tant, i ho relativitzes bastant. Estan fotent llums de discoteca a la gent que hi ha davant de Gènova. Ho heu vist? Hi ha focus? Sí, ara ho he vist. Obrir i tancant. Jo espero que us de tabureta d'aquí poc, eh? Hòstia, ojalà. Veus les llums, els focus? Sí. Que són molt flipats, tio. Hi ha molta gent en el chat que estic mirant de Telemadrid de dintre de YouTube que posa Ayuso MILF of the Year. Però si no és mare, pobra. No crec que faci referència en el sentit literal de la paraula. Això espero. La I'm the mother. Però sí, és una puta festa, eh? Per cert, 73% escrutat, seria incorrecte. PP 64, ha pujat 34. PSOE 25, ha baixat 12. Mas Madrid 24, ha pujat 4. Vox 13, ha pujat 1. Unides Podemos 10, ha pujat 3. I Ciutadans segueix desaparescuda i ara ja n'ha perdut 26. O sigui, aquesta sèrie encara va desapareixent més, m'encanta. Veient el resultat, si pensava que era una bandera republicana, no. Era una bassaleta, em sembla, no sé si la bandera de Venezuela, sí. Però estava veient aquí l'hòstia gran, diguem que sí que potser Pablo Iglesias, l'efecte Pablo Iglesias no ha funcionat i tal, però l'hòstia grossa és PSOE. Sí, PSOE és qui s'ha fotut l'hòstia, perquè PSOE és qui havia guanyat les eleccions, eh? Que venim de que el PSOE havia guanyat les eleccions. Però des del moment que no ets capaç de fer govern és que ja és una derrota a les anteriors eleccions. Sí, aquesta és la continuació fins que no trobin nou candidat. Venim d'això, eh? I potser el PSOE també volia jugar això, eh? Enfonsem-ho tot, no? I ja tornarem a... No, perquè ja et dic, a mi que comencés a fer campanya en Pedro Sánchez vol dir que tenien una mínima esperança, jo crec.
de que eren capaços de donar-hi la volta. Recordem que aquestes eleccions, a cap i a la fi, són dels dos consellers que té cada partit, no? El que maneja les campanyes, per una banda, del PSOE, que no recordo mai com es diu, i el del PP, que són dos tios que són... Iván Redondo. En Redondo, i l'altre com és? No me'n recordo. Del PP no. Iván Redondo també havia estat que ja ha fet les campanyes d'Abel Rivera. O sigui, sabe que, a veure, que el tio... És un crac. És molt bo. S'equivoca, sí, segurament s'equivoca també, eh? Perquè potser l'última campanya del PSOE no l'ha encertat del tot, però el tio aquest és molt bo fent campanyes i això va ser qui va proposar Albert Rivera a ser el possible rival de l'esquerra a Espanya. Per tant, jo aquest tio, jo el segueixo a vegades i l'admiro com una persona, això, pot fer coses sense tenir jaqueta, eh? Sense escrúpols. Treballo per la dreta, treballo per l'esquerra, m'és igual. I faig la meva feina bé igualment. No sé quina ideologia deu tenir aquest senyor, si té ideologia. Des que va arribar al govern, tots els moviments del PSOE, el govern de Pedro Sánchez, els porta ell. O sigui, Sánchez no seria ningú sense aquest senyor. És un tio molt, molt intel·ligent que juga unes tàctiques bastant arriscades a vegades, que li han sortit bé. En canvi, el del PP és conservador, però sap veure la gent que té poder per arribar a tocar... tot i que Mayuso, pel que he sentit, no ha acabat de portar tota la campanya com hagués volgut el PP, sinó que l'Ayuso s'ha desmarcat del propi PP, però tot i això, interessant, perquè ja et dic, ha sigut un joc a banda de candidats de moure les coses que hi ha per darrere. Huele a leche? No, a veure, huele a lechera, no. Ja. Ve a hòstia. Sí. El tema... El tema Ciutadans és que és un dels molts temes que m'havia quedat penjat de parlar de diferents aspectes de Ciutadans. És molt interessant perquè jo tinc la sort de conèixer molts espanyols que viuen a fora d'Espanya, no? Més joves que jo, i és molt interessant veure aquesta dicotomia entre Podemos i Ciutadans a l'estranger, perquè... Això de ser de PSOE, PP, això és una cosa de la generació dels pares, no? Una cosa per l'estil. Per tant, per defecte, s'assumeix que l'espanyol que viu a fora és de Podemos. I si ets un espanyol cabrejat, perquè tota la gent és idiota, menys tu, llavors és quan tu ja veus que aquella persona és de Ciutadans i a vegades t'ho diuen obertament, però a vegades no t'ho diuen, però tu saps que en realitat ho són per dins, no? És com allò de la jaqueta metàl·lica, no? De que tot, dintre de cada vietnamita hi ha un americà lluitant per sortir a fora. I això és molt, molt divertit quan tu els expliques com neix Ciutadans, les campanyes de Rivera de Gimboles, bueno, Boles, de fet, que neix bàsicament com un invent de mitjans de comunicació per controlar a partir del Foro Babel, al principi era la plataforma Ciutadans de Catalunya, o com es digués, per controlar qüestions del nacionalisme català, i això els hi sorprèn moltíssim. Estan molt desconcertats del que està passant, perquè ells es pensaven que Albert Rivera seria el següent president, no del govern d'Espanya, de la República d'Espanya. I de cop i volta passa això, llavors suposo que ara votaran a Vox. Perquè és el que toca. Bueno, jo crec que si hi ha Ayuso, pot ser que Ayuso faci bastanta competència molt directa a Vox, eh? Sí, el món millennial, sí. És que Ayuso és això, et dona la modernitat aquesta, que el PP, que es pensaven que Pablo Casado donaria, Pablo Casado no ha donat aquesta modernitat, aquest toc fresc al PP. Ayuso, de moment, sí que ho està fent, també diria, bé, estem parlant d'una comunitat, eh? No estem parlant en un país. Aquesta campanya que ha fet transportar-la a nivell nacional potser seria molt més complicat que no fer-ho a la Comunitat de Madrid. I el problema aquí el té, repeteixo, aquí té el problema aquí és el PSOE, ara, perquè té el seu soci, que no sabem, o sigui, ells mateixos no saben si anirà endavant o enrere, que és Unidas Podemos. La seva alternativa, que era Ciutadans, està enfonsada, i les properes eleccions potser es queden fora. Per tant, el PSOE no té alternativa de govern a part de fer un molt bon resultat. Molt bon resultat i donar ales a Mas Madrid. Aquesta és una altra. Però Mas Madrid tindrà la força a nivell... Perquè Mas Madrid també és el que deia en Francesc abans. A nivell Madrid, sí, perquè és un partit que va néixer a Madrid, però a nivell estatal és un partit que està disgregat, perquè a Catalunya gairebé no tenen força, estan diluïts, a Galícia n'existeixen, al País Basc tampoc existeixen, i fora el que és Madrid
i dos o tres comunitats autònomes més, més país, en aquest cas, no existeix, i el seu discurs no cala, perquè a Catalunya mai calarà el discurs de més país per com està concebit el partit, no per la ideologia. Depèn de si el que fa és el que va fer Ciutadans, que és robar de Podemos. Agafar les estrelles emergents del partit. Com que tu no pots fundar un partit del no-res, començar a robar i tenir un tio que porti... Però ho dubto, eh? Perquè molta gent que ha marxat de Podemos, enfadada amb Podemos, han format aquesta cosa des d'en Comú Podem, o molta gent fins i tot està tornant a lo que és l'antiga Iniciativa per Catalunya, o directament a Izquierda Unida, que en molts llocs Izquierda Unida, en molts llocs a Catalunya encara funciona, i fins i tot encara tenen regidors presentant-se en solitari. Per tant, jo crec que el tema Más País, sobretot és pel nom, aquí no funcionarà mai, pel tema Más País. Dic, molt bé, país, però quin país, no? Per cert, aprofito que tenim bastanta gent per recordar-vos que si voleu el que podeu fer és marcar el cor per xatejar, la gent està xatejant bastant, moltes gràcies, i recordeu també que si voleu i teniu Amazon Prime us podeu subscriure gratuïtament al canal, no tindreu publicitat, tindreu emoticones. Marqueu l'estrella aquí sota, es connecta automàticament, és un parell de clics amb el vostre Amazon Prime i esteu subscrits aquí un mes gratuïtament, no us costa un puto duro. Enquesta nova, acaben de ficar una enquesta. Veiem que hi ha Vox, que per fi enfoquen a Vox, que discurs, suposo que deu ser una puta merda com sempre, o sigui que tampoc li donarem gaire volada. Us ha sorprès algú, de moment? A part de Ciutadans, que és el més obvi. És que a mi Ciutadans no m'ha sorprès. Per això, a part de Ciutadans, que no sorprèn perquè ja ens ho temíem... Els 25 diputats del PSOE m'ha sorprès molt, 64, sí... Tothom es pensava que Lluís guanyaria, però amb 50 i molts, no amb 60 i molts. I tu, Francesc? De fet, jo encara espero que en guanyi algun més d'escó al Partit Popular. Sí. I el que li falti, el que serà divertit ara és veure quina jugada mestra farà Vox per col·locar algun conseller o alguna cosa a Madrid, que això ja serà la prèvia a tenir ministres de Vox. M'estic rient, però no per la gràcia que he fet, sinó perquè estic veient el futur ara mateix. Francesc, diu-ho d'una altra manera, t'estàs plantejant tornar a Espanya? Sí, home, jo no tinc cap més remei perquè bàsicament estic en procés de deportació d'aquí d'Amèrica, potser és el que fa falta, no? Que torni. No, però, o sigui, ara en sèrio, és una cosa que acabarà passant, eh? Si, jo crec que una setena temporada de La Casa de Papel ja provocarà el... ja farà que tinguem ministre d'Educació i Cultura la comunitat... A Ignacio Garriga. Com dius, Xavi? Andalusia ja tenen consellers. Sí, és que clar, jo estic fent aquí... Sí, em fa gràcia, però ric de nervis, no? Perquè em sembla una estupidesa el que estic dient, perquè ja està passant. Vull dir, com es va desactivar allò de Múrcia? Dos o tres de Vox em van anar i van dir que de lo mío, que de lo mío, i són consellers de no sé què a Múrcia. Que també el PP, jo crec, que el PP és un partit que té la força i que sobretot té els diners per desactivar qualsevol altre partit i que no facin això, que vagin a certs capos de Vox i els diguin, ¿cuánto quieres? Ho han fet amb Toni Cantó, que tampoc és gaire fàcil, perquè jo a Toni Cantó li dones 20 cèntims i ja ve cap a tu. A veure, però el que hay de lo mío, això va ser roda de premsa, eh? El que hay de lo mío és el resum, sí. Però va ser roda de premsa i van dir-ho. Bueno, nosaltres hem fet això i ara volem la compensació davant de les càmeres, de Telemurcia o el que fos allà mirant-s'ho, no? I així, a poc a poc, és molt fàcil acabar amb uns rivals polítics tipus Pablo Iglesias, que clar, que el que juguen és amb un discurs que és una barreja de moltes coses que no agraden a molta gent. Donar classes. Donar classes per als mitjans de comunicació de com la gent ha d'entendre la política. Van molt de profe a peu de carrer. Llavors, fan jugar molt la carta de la identity politics, de com la gent s'ha de sentir segura en els seus espais. Aquest discurs funcionarà amb gent que té 20 i pocs anys, que no vota, molts d'ells. Però gent que té 40 i pico, 50 i pico, 70 i pico, que encara voten,
els estàs perdent pel camí. Jo no diguem obrers quan els hi vens discursos que queden molt allunyats, però molt legítims, que puguin semblar-li molta gent. Discursos d'inclusió de gènere, etc. I sobretot el que s'ha pogut fer la dreta, i això també s'ha explicat molt, i és que s'ha pogut agafar el discurs de l'obrer i dir-li a l'obrer, i això ho va seguir fent també molt bé Ciudadanos, i que dir-li que no, tu no eres obrero, tu eres classe mèdia. És igual que cobri 600 euros al mes, però tu ets classe mitja. Perquè, saps? I això, el discurs de Podemos, de la classe obrera, que és treballadora, levantar el país i a luchar contra l'opressor, aquesta gent no el vol escoltar perquè ells no es consideren classe baixa, no es consideren classe obrera. Ells estan treballant al Mercadona i ara, hòstia, que guai, ens en cobrem 1.000 euros i m'han donat un dia més de festa. Yo no soy un explotado, yo no soy como mi abuelo que trabajaba 15 horas al sol en recogiendo olivas. Yo soy clase mitjà alta, porque y no, es clase baja, porque toda la gente que te está explotando tienen el doble de privilegios que puedes tener tú. Y eso, la dreta, ho sap, sobretot Ciudadanos, ho va saber explotar molt, i el discurs, això, el discurs de Podemos segueix sent un discurs de, bueno, del Partit Comunista de dels anys 80 o fins i tot abans, i no s'ha vingut potser dir modernitzar el discurs. Però és això, no, l'esquerra no sap connectar potser amb la seva gent. Amb la gent més jove sí, perquè jo crec que hi ha un tàrcit de gent jove que el discurs aquest sí que l'adopta, sí que se'l creu, però potser això, són gent jove que o encara ni voten o a l'hora de votar no van a votar perquè se la suben a les mans i van a totes, però a l'hora de votar no creuen que això vagi amb ells. Bueno, i per sort això a Catalunya l'esquerra sí que ho ha sabut fer. Perquè l'esquerra republicana ha sabut modejar aquest discurs d'esquerres no tan obrerista, i la CUP també ha sabut sortir del target aquest de només parlar de la classe obrera i de les classes populars. S'ha de dir que aquesta vegada s'ha mobilitzat moltíssima gent en aquestes eleccions en concret, molta més de la que s'esperaven. I també el vot ha pujat, jo estava mirant abans el percentatge de vots, i l'esperança de l'esquerra era que el percentatge de vots pugés a la zona sud de Madrid, que és la zona, diguem això, més històrica, més obrera. I el problema és que sí que ha pujat a la zona sud, però és que la zona nord ha pujat el doble de lo que era de les primeres eleccions. Per tant, que s'han mobilitzat més els barris rics que els barris pobres. És que això sempre ha passat. Sempre les dretes voten. Plogui, nevi, no sé què. Sí, sí. En canvi, les esquerres són conformistes, malauradament. Una cosa és el discurs dels seus polítics i l'altra, la gent de peu de carrer. Jo crec que sigui conformista. Jo crec que són descreguts. És més crític. O sigui, l'esquerra sempre és més crítica que la dreta. No, bueno... Com, sí, mira, ja els he votat moltes vegades i tampoc serveix a res. Tots roben. O estan al govern i ens traicionen, sí. Ja. Perquè l'esquerra és més exigent. Sí. Amb els seus representants que la dreta és, bueno, mentre a mi no me toquin els nassos, a mi ja me va bé. En canvi l'esquerra vol, jo t'he votat per això, vull resultats, i si no hi ha resultats te castigo i no te vaig a votar. Segur que potser no votaré l'altre, però no et vaig a votar. Aquest és el problema. Que diuen lo de que sigui un dia laborable, per estrany que sembli, els dies laborables no sé per què últimament fa que la gent es mobilitzi més, perquè ja és una excusa de que et quedes a la teva ciutat segurament i abans d'anar a treballar o al tornar a treballar acabes votant, que és el que ha afavorit, jo crec, aquestes eleccions. És que jo no trobo malament votar en dies laborables, tampoc. Trobo que sigui un problema. Depèn de l'empresa en què treballis, perquè jo he estat en alguna empresa que et mirava malament quan demanaves el permís, però bueno. Bueno, sí, però i més en aquestes eleccions, que això s'ha mirat molt, I t'ha sortit totes les empreses dient que tothom donaria... Que això és una cosa que Podemos ho sàpiga fer molt bé, que és reivindicar, dir al patrón, amb aquest discurs, que és un llenguatge que potser no, dir al patrón que tienes tus derechos electorales, no? Sí, que, a mínim, això ho ha fet bé, amb un idioma potser una mica ja antic, sí. Però això més o menys ho han sàpiga fer bé. Clar, és que jo recordo amb aquest discurs classista, no?, que té Podemos, classista en el sentit de divisió de classes i tal, dues coses. La primera, que està en relació amb el que deia en Xavi, el discurs de dretes, en el sentit més ampli de la paraula, món occidental, de dretes, és integrador en un primer moment. Això és una cosa que normalment no s'entén bé, però és tremendament integrador. I llavors, a partir d'aquesta integració, rebutja altres grups, però en un primer moment és sempre molt, molt integrador. El segon punt,
relació amb aquest llenguatge no actualitzat i Podemos, no sé si recordeu la primera vegada, jo crec que va ser la primera vegada que va venir Pablo Iglesias a fer un míting a Catalunya. Va ser una cosa al·lucinant. Cridant a gent, dient que digueu-li als vostres pares extremenys que no s'amaguin i que vagin a votar, digueu-li als vostres avis andalusos que no tinguin por i que sortin a votar. No? Clar, és una idea, andalús igual a treballador, andalús igual a persona externa en el territori que estigui fora d'Andalusia. Són discursos de l'identity politics, d'aquí, discursos etnicistes, que molts d'ells són importats, de fet, de l'acadèmia nord-americana, i que els fan servir en una Espanya que és completament aliena a tot això. Per tant, si tu ets un Ignacio Garriga, de torn, per molt guineà, pell negra, etc. que siguis, l'efecte Le Pen aquest, que també s'ha viscut a França, no? d'immigrants que viuen a Marsella d'origen africà i que voten a Marine Le Pen, al Front Nacional francès, o el que passa amb la població llatinoamericana als Estats Units, que voten massa al Partit Republicà, clar, és que té tota la lògica, perquè és massa paternalista pensar que jo, pel fet de ser d'una determinada manera, he d'actuar d'una determinada manera. Això és la base del racisme, de fet. És un discurs molt, molt racista. Jo ho vaig veure, no sé, corregeix-me si és que ho vaig veure, i més, era a Miami, que va sortir a una manifestació, que no sé si ho vaig veure per un canal d'aquests del Movistar, que era Latinos con Trump. I els entrevistaven i els deien, però per què votes a Trump? I jo voto a Trump perquè jo, en verdad, soy estadounidense i quiero demostrar que soy estadounidense. Jo no soy inmigrante, jo soc d'aquí. Diu, bueno, però vostè on va néixer? No, jo vine de Cuba o vine d'on sigui i vine i m'estan de la vida i ara estoy trabajando en Estados Unidos i jo no soy cubano, jo soy estadounidense i voto a Trump per demostrar la seva identitat, no?, nacional americana. Però és que els americans són els únics capaços de fer aquest discurs. O sigui, tenen la creença de que ser americà és ser un ésser superior i la gent que va és dels pocs països que jo conec que la gent és que vol ser americana. S'oblida del seu passat o és com una cosa folklòrica que li es queda. Que parlo des de l'exterior, eh? Però vull dir, la sensació d'aquesta unitat dels americans i de que ara ets americà, del somni americà, jo crec que ho tenen superinterioritzat. Des de fora, dic, eh? Perquè tu, Francesc, hi vius i tens molta més experiència. Però és la impressió que em dona, que és com un objectiu ser americà, un orgull. És que els Estats Units d'Amèrica és una república de veritat. Per tant, com a república de veritat que està per davant de tot, tu primer ets americà i després ets cubà, gay, transsexual. Però primer has de ser americà. De fet, els problemes comencen a entrar quan poso per davant ser arapaho o ser gay o ser lesbiana o ser transgènere i després ja veuré si sóc americà. Això ja és quan, això és quan la república ja trontolla. És el que s'anomena comunitarisme ètnic, quan poso per davant una identitat que no és la de la ser ciutadà de la república. I això, clar, els Estats Units d'Amèrica ho ha fet molt bé. L'exèrcit nord-americà, que ha matat bebès i està ple de mercenaris, etc., però encara encarna aquesta idea de la nació en armes, que és pròpia de les repúbliques de decimonòniques. En canvi, d'altres llocs, per posar un exemple proper, a Espanya, l'exèrcit no representa cap d'aquests, perquè Espanya no ha estat mai una república de veritat. No ha tingut temps les dues vegades que ho ha intentat i el republicanisme encara és una qüestió intel·lectual molt minoritària enfront d'altres postures com, per exemple, jo que sé, el nacionalisme, per exemple, en un sentit poc republicà. El PSOE no és republicà, però és que no ho ha estat mai. Quan la gent allò parla de, ostres, per què no fan res contra el rei? Però és que no va fer-ho amb el Fons 13, creus que ho faran amb Felip VI i amb Joan Carles I? Però és que hi ha algun partit estatal que sigui republicà? Estatal no. És que... No. I, perquè, clar, perquè van ser eliminats físicament. És que és l'altra cosa que molta gent no entén. El genocidi intel·lectual, ja no diguem biològic, que es produeix a partir del 1939, és irrecuperable. És que el liberalisme clàssic que existia a les palpentes a Espanya ja no tornarà mai més. És una cosa que és molt important que tothom ho entengui, tothom que ens estigui escoltant, no tornarà mai més i s'ha acabat. El que passa a Catalunya, que el procés i aquestes, i la roda de hàmster i aquestes cunyetes que fan molts periodistes, no és res més que la següent insurrecció republicana amb el que queda
amb els fums que queden de les diferents insurreccions republicanes que hi ha hagut des del segle XIX endavant a tot Espanya, que eren reprimides a finals del segle XIX de la mateixa manera. El que passa que abans enviaven soldats, ara envien guàrdies civils. Però és que no és gaire diferent el que es feia. Dos comentaris que em semblen interessants. Primer, l'esquerra té un problema inherent, que és, per naturalesa, el seu discurs ha de tenir una certa complexitat, anàlisi de classe, econòmic, de gènere, i les classes populars, sentint-ho molt, no tenim les eines per entendre'l. Les narratives de vencedors i vençuts de la dreta són molt més fàcils d'entendre. Bueno, però és que les dretes i el populisme ha sigut sempre això, discurs fàcil per arribar a una població molt extensa. I després l'Albert Terrés s'havia parlat molt de les intencions republicanes d'Aznar a l'estil francès. Sí, però recordem que aquest republicanisme era si era centrat en ell mateix. Clar. O sigui, la seva idea era ell que ho fos. No, no, no era una visió espanyola. Su Ciudadanos han patit aquí. A la tele, a la és veritat, té un requadret. Qui era el candidat de Ciutadans? És que ni el conec, eh? Begoña Villacís o alguna cosa així? No, hòstia, espera't. No ho sé. Ah, no, Edmundo Val, perdó. Això, Edmundo Val, això no. Hòstia, ha tornat a pujar el PP a 35, era 34, ara està a 35 altra vegada. Actualitzem marcadors, 65, va. N'ha fet un. Però és que l'Utxugu, que Mas Madrid i PSOE han empatat. PP 65, n'ha guanyat 35, PSOE 24, n'ha perdut 13, Mas Madrid 24, n'ha pujat 4, Vox 13, n'ha pujat 1, Unides Podemos n'ha pujat, en té 10, n'ha pujat 3, i Ciutadans n'ha perdut 26, està i segueix i morirà a 0, amics. I ens n'alegrem, tot i que em sap greu que siguin tant de delay des de que s'ho mereixia. El Mundo Ball en directe, no sé si volem escoltar-lo. No. Bones, macos, bona nit, molt bona nit. Gràcies per començar-me a seguir. Espero que disfrutis d'aquesta bonica tertúlia que fem perquè podem. Perquè nosaltres no ens podeu criticar. No són els vostres calés públics que esteu utilitzant per pagar-nos el sou per estar aquí. És més, avui no faré ni un puto duro. He perdut espectadors en comparació amb ahir, però com que tenia ganes de fer-ho, ho faig. Amb bona gent com en Xavi Gorro, Francesc Morales. Moltes gràcies per ser aquí de nou. Penseu que TV3 ha enviat, bueno, no ho sé, parlo des de la ignorància, ha enviat gent jove i preparada a no sé, la Zarzuela, on sigui, a fer retransmissions en directe des d'allà? O... Home, amb cafès falsos, també? Espero que sí, no? Amb xurros de plàstic i... El planta baixa té que haver cobert això perquè és superimportant. Que m'agradaria comentar una cosa. L'altre dia va sortir el Tot es mou, bueno, ho puc dir, la meva amiga... Ah. L'Ester Bertran, amb un hàmster, fent-lo del hàmster a veure quin partit sortia, que sabem que és una ximpleria i tot això. La gent se li ha tirat al coll, pobra noia, una cosa bàrbara, dient, clar, tu creus que has de fer això, no sé què. Tu pots prendre com tu vols prendre. Jo entenc que TV3 no ha de donar tanta cobertura al sigui un mitjà públic català de Madrid. Fos del govern encara, però de la Comunitat de Madrid no té per què donar-li tanta cobertura, des del meu punt de vista. Però ella, que va fer l'única cosa que s'encardava de la cobertura que se li estava donant, va i la critiquen. O sigui, mira que tens coses per criticar, com el de que no tenim una programació per al jovent i que el director té els pebrots a dir que falten 8 milions i que intentar fer un Super3 és perdre el temps. Això sí que em toca els pebrots. Però anar a criticar aquesta pobra noia que fa una cosa encardant-se de la situació que tothom critica, no ho entenc. L'Ostrell està menjant un bocata de calamares. I per què m'ha sortit aquest senyor xino aquí a mig del programa? No ho sé. Ara un anunci. Jo no ho trobo. Fins després surt un xino aquí enmig. Sí, ja ho he tret. Estan sortint anuncis xungos perquè estan fent pausa publicitària. Vale. Jo tampoc trobo malament això, que TV3 doni certa cobertura a les eleccions, ja siguin madrilenyes, ja siguin basques, ja siguin gallegues, ja siguin de Honolulu, és igual. Jo no crec que estigui dolent i bueno, no sé, no, tampoc ho trobo negatiu, eh? Molta gent això, que això no som Espanya i per tant el que passi a Madrid se m'empixa, això ho diu molta gent, no? El que passi a Madrid m'és igual. Dius, bueno, sí, però és informació i potser hi ha gent que li interessa, potser hi ha gent que viu a Madrid, o sigui, que és de Madrid, que viu a Catalunya,
i mira, potser li interessa i és la manera clar, que té l'empresa TV. No, per, això no, per això no ho has de fer, amic. No, per això no ho has de fer. Dic, però mira, però potser, i jo no trobo dolent que TV3 doni cobertura a les eleccions de Madrid, que tampoc hi ha donat tanta, eh? Han fet un quatre programes, collons, quatre collonades. Tots els debats ha sigut Madrid i han obert informatius parlant de Madrid. Bueno, jo trobo que sí, ha sigut molt exagerat. Que se'n parli no ho veig malament perquè és informació. Però, clar, una cosa és parlar-ne i l'altra que ocupi tota la programació. Que ho faci RAC1, em suo la polla perquè és privada. Però que ho faci, moltes gràcies per subscriure't, moltíssimes, moltíssimes gràcies, el Tortilla, però que ho faci una cosa pública, sí que em toca una mica els pebrots, perquè després no hi ha calés per això, per comprar una sèrie anime, em toca els pebrots. Però després ens queixem també si ho fan també a Catalunya, eh? Perquè diuen, hòstia, però hi ha la política, tot el dia esteu parlant de política. Bueno, però política ho veig natural, si ens afecta a nosaltres directament, doncs pues sí. Sí, però la gent també es queixa. Bueno, és que la gent s'ha de queixar i ben fet que fan, s'han de queixar sempre. És que el problema que té TV3 és que en molt poc espai de temps i de diners ha de fer de Televisió Espanyola i de Telecinco al mateix temps per poder contentar el públic català. Això ho ha pogut fer durant un temps, però com, no sé, els productes culturals que es venen per televisió o que ja no es pot dir ni televisió segurament, s'han transformat potser més ràpid del que TV3 pot donar, no? I cada vegada és més, em sap greu dir-ho, teatre filmat, pràcticament, no? El que fa a l'hora de vendre productes. Teatre filmat en el sentit que són quatre taburets, una paret no, blanca... No, perdem, perquè després tenim el planta baixa, que s'han gastat una pasta amb el plató i que cobra una pasta... El problema de TV3 és que tenim les productores de allò, sempre... Allò costa una pasta, allò... Fent el mateix... I l'IKEA, allò. Sí, sí, però s'ocupa un espai immens perquè és de dues plantes i això requereix molta pasta per fer i el catering, no sé si us recordeu, queda d'una borrada de calés. O sigui, tenim el problema de que tenim les productors de sempre fent el mateix i per un públic que cada vegada és més gran i que no s'arrisca absolutament en res. No pot ser que TV3, les tres productors que hi treballen són la de l'Ostrell, Minoria Absoluta i el Terrat. No n'hi ha cap altra, tot l'altre és producció pròpia. Clar, no pot ser que tres productores s'ho emportin tot el pastís. O sigui, tindria que estar regulat quin és el màxim d'hores que pot oferir i el màxim de pressupost per cada productora. Però no pot ser que encara existeixi Polònia, i em sap greu dir-ho, però no pot ser. Estàs dedicant a Polònia, que és... Hòstia, ara s'ha creat un moment... Jo crec que és equivalent a buscar l'assassinat de Pedro Sánchez ara mateix, eh? Vull dir, de... No, però és veritat, no pot ser... Què vols dir, o sigui, no pot ser que al Polònia, gent que porta no sé quants anys fent el mateix programa, que entenc que pot tenir èxit d'audiència, però és que tu no estàs per alimentar una productora que cada any et demana més pasta. Tu estàs per aportar gent nova que faci coses noves. No pot ser. No pot ser que es deixi perdre un canal com el K3 per apostar per fer a l'Esport 3 on te transmetis una competició de fa dos anys, que això ho he vist. Clar, però aquí entrarem amb la lluita de què volem, una TV3 culta, per gent culta, o volem una TV3... No, per gent no és això, perquè abans TV3 no era una televisió per gent culta, hi havia espais per tothom, des dels més cultes als que no, però hi havia programació diferent, hi havia gent que començava. Ara clar, no hi ha gent que comença. Estem parlant d'una TV3 quan hi havia TV1, TV2, Telecinco en proves i Antena 3 en proves. No hi havia. Telecinco, Antena 3, 4, la Sexta, les plataformes digitals... La BBC està patint per les audiències? La BBC pateix? No. No, però és, la BBC no ha de patir per les audiències perquè no ha de respondre davant de ningú. TV3, per al problema que tenim de la politització de TV3, si TV3 vaja d'audiència, tens la compareixència del director de... Però és que no t'ha d'importar l'audiència, és que no t'ha d'importar. No, en teoria no. Això, per exemple, a la televisió espanyola no se li empixa l'audiència. I sobretot a la ràdio pública espanyola li és igual l'audiència. Ells fan a Ràdio 3, per exemple, una ràdio, jo a vegades l'escolto, és una ràdio amb un nínxol de gent molt determinat, que l'escolta molt poca gent i fa un producte de qualitat, de molta qualitat, però molt determinat. Molt poca gent escoltarà els programes de Ràdio 3. I els és igual. Però, en canvi, a TV3, si tu fas una programació que és molt alta, diguem, intel·lectualment, ho diem així, però que té una audiència molt baixa, això repercuteix en publicitat, això repercuteix, òbviament, en nivell d'audiència,
I això repercuteix que el director de TV3 o el director de la Corpo ha de sortir al Parlament, donar explicacions i defensar-se per què TV3 no té els resultats que tenia a la legislatura anterior. I això ningú s'ho vol jugar, perquè TV3 no és un mitjà independent. Però explica per què hi ha uns pactes de certes productores amb la gent que mana, clar. Explica per què hi ha gent que està enxufada a TV3 sense cap càrrec i que va xupant del bote. El Esport 3 són 150 persones treballant-hi. 150 persones. I no cobren 1.000 euros al mes ni 2.000. Per dir no. Que el Barça... Només que et venguis la llicència d'aquesta televisió a una empresa més gran, tens calés de sobres per fer el K3, el Super 3, i ja et dic, si el problema són la pasta, fot fora totes les productores grans i comença de zero amb programes quasi radiofònics perquè no t'ha d'importar l'audiència. Però porta gent nova, que no pot ser que tinguem la melera encara. No pot ser, porta 30 anys. 30 putos anys. Toni Soler porta més de 30 anys a TV3. No pot ser. S'ha de fer una neteja de TV3 de cabo a rabo. Si nosaltres, que som uns putos matats, aconseguim tenir una audiència de 100 persones, m'estàs dient que TV3, amb un pressupost ínfim, no és capaç de fer audiència? No té guionistes? No té gent capaç del no res crear un programa entretingut? És que al cap i a la fi TV3 té una sola cosa a fer, que és donar informació i ajudar a la gent a aprendre el català i explicar-li què és Catalunya. Punto. Que ho ha de fer de manera entretinguda? Absolutament d'acord, perquè jo sempre dic que primer has d'entretenir i després has d'ensenyar. Però és que això és la base de TV3 i s'ho estan passant pel forro. Ara és una menjadora. Punto. Però és que no ho és. Bueno... Sí, però per què no ho és? O sigui, això, TV3 s'ha convertit en una televisió més que el que primer fan les audiències i la publicitat. Perquè ha de ser, TV3 ha de ser sostenible econòmicament. Ja està. I si és sostenible econòmicament... És sostenible! Colònia... Si fas neteja, és sostenible. No és, és com Can Barça. Per què no és sostenible? Perquè tenim fitxes superaltes. Peta't les fitxes superaltes. Fem fora Messi. Ara arribem al debat real. Messi... No, no, fora. El problema no és Messi, que aquest aporta calés per si sol. Però fota fora tota aquesta gent que ocupa cadira. Francesc, sé que no mires TV3, o ho deus mirar molt poc. No ho miris, molt, a part de crims, poc. Perquè nosaltres ho comentem després, sí. La resta no val la pena. No, molt poc, però em sembla... Però segueixo més o menys el que ha passat i repeteixo el que he dit abans. Sembla que estan fent... De fet, fan el mateix programa amb diferents... És una mica com el Taco Bell, no?, d'aquí d'Estats Units, que en realitat és el mateix menú, però la forma canvia, no? El quesadilla o el taco i tal, però és el mateix. Mira el que mira de TV3, el que canvia una mica és la perspectiva, però la resta és quatre taburets i gent que parla. I, sí. I serà un al migdia, l'altre serà a la nit. I s'han acabat les idees, no? El programa en Polònia... I jo crec que aquest és un dels motius pels quals encara es fa, tot i que ha estat a punt de desaparèixer amb la pandèmia l'any passat, és perquè és el Saturday Night Live per molta gent. Sí, ara us en riureu, però és l'equivalent per la gent de fora de Catalunya. Es segueix moltíssim a fora de Catalunya. Imagina't. L'APM i el Saturday Night Live, això ho miren a hi ha programes de RAC1, de TV3, de Catalunya Ràdio, etc., que seran els més escoltats o vistos a Catalunya, però són el quart o cinquè en certes zones d'Espanya. Mm. I en part perquè no existeix un producte. Per exemple, el Saturday Night Live es va intentar fer amb Eva H, això no sé si us recordareu. La gent més jove no sap de què li estic parlant. No. I va durar mig minut. Perquè l'Espanya plural, que encaixa molt bé les crítiques per part de mitjans de comunicació independents, clar, allò no pot existir. Tu necessites un Palmeros, no?, de Telemadrid i no sé què, que segueixin la corda del partit polític de torn. Queda Polònia. És que programa de satíric polític a nivell d'Espanya... Queda Polònia perquè no hi ha lliure mercat. Recordeu que... presentar-se ningú més. Exportar, sí. Polònia es va intentar exportar a Espanya a nivell, i va durar això mitja temporada. Em sembla que era la sexta, crec, o Antena 3. No, és que va començar Antena 3. Quan el Minoria Absoluta va fer el salt a la pantalla, era Antena 3. Va començar a 8 TV, a City TV. A City TV, que feien el Minoria Absoluta directament a la tele. A City TV. Si anem més enrere, recordeu el Valle Semanita. Sí.
El Vallès Semanita, jo crec que va ser el pioner en tot, que va començar a l'Escal Polònia, i va ser el primer programa que va saber, ho va fer, i va fer molta gràcia, que fins jo el seguia per YouTube, el YouTube d'abans, que va ser el primer programa que era capaç d'encardar en Sandeta. I se n'encardaven, i un programa que feia gràcia als Aberchales i feia gràcia a la gent més basca, més espanyolista, i és el primer programa que va saber trencar amb el tabú de el País Basc no es pot parlar de tot. I la veritat, sí, amb bon humor i amb un bon producte te'n pots encardar a tothom perquè la gent sap encaixar les crítiques. Això, jo crec que en minoria absoluta ho va saber portar molt bé. Primer a la ràdio, perquè s'ha de dir que el programa de ràdio, era com boníssim. Passa moltes vegades, era molt millor que el Polònia, i després ho van saber portar molt bé a TV3, i jo crec que és impossible imaginar-te ara mateix TV3 sense el Polònia. Però és que a TV3, al Polònia, les primeres temporades jo reconec que eren molt bones, i que per mi va ser millor el Cracòvia que el Polònia. El que passa és que està en caiguda lliure des de fa molts anys. I, bueno, i també hem de jugar amb això. Si Toni Soler critica Junqueras, Esquerra... No, critica Junqueras, mai l'ha criticat, si són amics. És un exemple. Critica Junqueras, surten els de Convergència, o com es diguin, dient, ah, és que... Bueno, surten els d'Esquerra dient, ah, és que és Convergent. Mm. Quan Toni Soler se l'encarda de Quim Torra, que és fàcil, sí. És que, clar, és que aquest tio és d'Esquerra. Quan se n'encarda del PSOE, és que, clar, és que és de dretes, es nota. I quan fa molts de gags de Pablo Iglesias, és que, clar, només fan gags de Catalunya. Ai, només fan gags d'Espanya. Clar, tampoc és fàcil. Home, perquè... perdona, cobrant... Quan deu cobrar ell? Bueno, a mi m'és igual els 8. diners. 8.000? Fàcil que fàcil, criticarem. Sí, bueno, el criticaran. Algú, surt sempre algú... Al Polònia, tu mires el Twitter el dia següent i hi ha crítiques del gag hagi sortit el que hagi sortit. Jo ho tinc censurat, o sigui, el tinc silenciat perquè és que l'odio, és un programa que l'odio. De ser una cosa que estava bé, és com l'APM, va començar que estava molt bé i, clar, ara és una franquícia que va tirant i que la gent bueno, s'ho mira... Bueno, com a Caiga, potser, no? La primera temporada del Caiga i Caiga eren molt bones. Sí, també. I després la cosa va començar a caure quan es va fer una cosa més monòtona. Digues, quan els polítics no jugaven... Quan en Fuentes s'hi va fotre, ja va ser la Cabose. Sí, sí. No, però quan els polítics els hi molestava que anessin els de Caiga i Caiga i tocar-los els nassos, hòstia, doncs molava, però quan els polítics ja li seguien la conya, doncs va perdre tota la gràcia. Sí, sí, o sigui, però és això, tu necessites anar renovant cares per realment molestar. Ara jo diria que el Polònia sí que pot indignar alguna vegada, però jo diria que és una paròdia tan blanca, tant, i ja, pensada perquè... per vells i per nens. Perquè està pensada per ser exportada. Ah. És el mateix que li ha passat a l'APM. Tio, doncs pues crea un canal digital, com ha fet la BBC? Crea un canal digital? Clar. És que no entenc quina sobre... Jo ho vaig dir, dic... L'entrevista aquella que em van fer, dic... És que el que fem jo i en Xavi d'Enigmes Pendents... Nosaltres som uns desconeguts i tenim l'audiència que tenim. Però això ho fes TV3, encara que fos amb una plataforma digital, que fos seva, això rebentaria d'audiència. I tindries els convidats a primera mà i acostaria... Què? El programa? També s'ha de dir que aquí anem retrasats uns quants anys de la resta del món, perquè no sé si als Estats Units si les televisions estan començant a apostar pel contingut d'això més digital, més Twitch i més directe, no ho sé. Jo sé que sí que estan començant a apostar fa uns anys amb els podcasts i ara els podcasts estan començant a arribar aquí com, uah, es poden fer sí, programes tio. De ràdio fora de la ràdio. Ja, home, sí, clar, és que les televisions ja no existeixen, vull dir, ja no existeixen. Són aquests mitjans de comunicació que són absolutament digitals i són contenidors de diferents tipus de productes. Crec que s'ha fet molt famós un vídeo de Vincent Tangana amb el de Ketama fent no sé què, cantant en una taula, no sé si heu vist el vídeo. Sí. Allò és un programa de l'NPR, que és el Catalunya Ràdio American sí. Version, que té un podcast que es diu no sé què, i que el que fa és músiques del món. Bàsicament. Clar, i és la National Public Radio, però és que jo a la National Public Radio he escoltat programes sobre el cas de Sixena. Collons. Oh. Bueno. Fa temps ja, o sigui, parlo de fa anys, de fet, que li vaig passar un company d'allà, jo li vaig dir, mira, estan parlant de aquí, a la part de l'agenda, i la regió separatista d'Espanya, Catalunya, és perquè moltes vegades la introdueixen. Declaracions de Ayuso. Sánchez tiene los días contados.
Bueno, ho porta dient des del primer dia de campanya. Hòstia, ara ja han trobat qui enviava les bales de Cetme. Però és que, cuidao, Mas Madrid acaba de passar al PSOE. Sí, sí, actualitzem marcador, 96,14 escrutat, PP 65, n'ha guanyat 35, Mas Madrid 24, n'ha guanyat 4, PSOE 24, n'ha perdut 13, 13. 2.000 vots menys. Vox 13, n'ha guanyat 1, Unies Podemos, 10, n'ha guanyat 3, Ciutadans continua amics a 0. N'ha perdut 26 en total. A mi lo de Ciutadans no em sap greu. No, em sembla que ningú diria. Bé, no sé, que potser no sé, tenim sí. Algú que sí, però... Sí. Però a mi de Ciutadans, per exemple, és una... si apareix Ciutadans, no em sap greu per el tipus de partit, això. Saps que salten a Vox alguns. Pocs. Alguns. Però per sort, poc votant de Vox ha anat a Ciutadans. A Ciutadans s'ha anat a Vox. En Jaume Fible diu que li mola fer Tangana, fora del meu puto canal de Twitch, subnormal. Aquest disc, és que ho he de dir, aquest disc no l'ha fet Tangana, o sigui que no us flipeu. I la pasta que li han fotut darrere perquè fos número 1 és indescriptible. L'ha fet el senyor aquell de la tolada del Vicente Seguro, no? El governament aquell. No sé qui ha sigut, però que els productors eren molt bons. Són gent, quasi tots, que han treballat amb Rosalía abans, que la campanya de màrqueting estava pactada amb Spotify i que tenia que ser número 1, patés qui patés, i que la campanya d'anar per televisions estava pactada feia temps. Són gent que té molta pasta, us ho dic. O sigui que no us flipeu tant, que us pot agradar el disc perquè hi ha gent molt bona darrere, però no penseu que ha sigut això l'explosió de Cetangana. L'han utilitzat i s'ha... També és molt espanyol, eh? Catalunya treu una tia que la poden a tot el món i va, sense vergonya, que tampoc que la Rosalía sigui indepe ni res, però ella, dius, jo soc de, sí, soc de Catalunya, allà d'un poble al costat de Barcelona, i ho diu, sense complexes, i a Espanya ha dit, coño, si aquestes tenen aquesta, doncs jo també en vull un. Clar. I creen productes, perquè tenen la capacitat de crear producte. Perquè tu creus que es diu un madrileño, que ha sigut inspiració divina? No, perquè, clar... Catalunya és Barcelona és molt fàcil vendre-la al món i el problema és que Barcelona, i no sé si tu que vius als Estats Units, la gent reconeix més Barcelona que Madrid, potser, com a... O, no sé, ho comentaven avui a la ràdio, que Barcelona és més vendible, diguem, que Madrid. Tampoc si és veritat o no, perquè ho deien a RAC1 i tampoc... Sí. Sí, és més turístic. És més fàcil de col·locar programes d'estudis a l'estranger a Barcelona, que s'acaba passant per Madrid igualment. El programa de Study Abroad ja pot ser Salamanca, Alú, Sevilla, Barcelona. Okay. El cap de setmana aquest anem a Madrid. No fos cas que el Guana, no? Passi el que passi. Llavors, Barcelona... en general, no saben ben bé tampoc, saben que estan al Mediterrani. Parlo dels meus estudiants, i per suposat saben que Madrid és la capital d'Espanya i Barcelona és una ciutat molt, molt important. Són universitaris, un mínim de cultura han de tenir, pobra gent. Bueno, un mínim. Però en general, encara que no sàpiguen situar Barcelona en un mapa, el cos és com el conflicte català, i has d'anar amb cuidado perquè a Barcelona es parlen diferents llengües a banda del castellà i tal. Això ho saben, però ho saben els estudiants i fora del campus també. És una cosa que, bueno, vull dir, en Cuixart era portada de la notícia del The New York Times. És que no és una qüestió. Abans m'has preguntat, Xavi, si el tema de les televisions i tal. Primer, els mitjans de comunicació no són uns serfs com són els mitjans de comunicació espanyol, que és bàsicament servitud. Això fa que siguin superpoderosos, això no vol dir que siguin bones persones, això vol dir que són capaços d'enfonsar a qui faci falta. Punt número 2, mouen una quantitat de diners impressionants, i punt número 3 és que la seva percepció és universal, no és, jo què sé, que em miri gent de Vic. És que ells tenen CNN, llavors el CNN espanyol, i faran un podcast amb no sé què, el doctor Huerta, que et parla cada dia de dilluns i diumenge sobre el coronavirus des del mes de març del 2020, i encara estan fent el podcast sobre això. Clar, tenen un volum, també tenen un gran volum de risc, que no només tenen els diners, i encara que no els tinguessin, s'arriscarien de tota manera. Clar, és que estem parlant d'altres lligues diferents, és una mentalitat completament diferent. Aquí un periodista és una persona respectada,
no tenim uns, jo què sé, uns hoquells diaris, aquestes coses. Aquesta gent és, són els, no sé, gent que està als marges, però als marges en el sentit més ampli de la paraula. En canvi, hoquei diari rep subvencions i, bueno, Javier Negrete no sé què surt a l'Antena 3. Deixem comentar una cosa. Aquí el periodisme d'investigació no existeix a Espanya. No existeix. No aquí existeix. El periodisme d'investigació, el que li diuen periodisme d'investigació, és que t'ha filtrat algú del govern alguna cosa. I això és la seva, no, investigació. El periodisme d'investigació, sí, era Jordi Évole. Era això, Jordi Évole, que s'anava al principis de quan acabava el Follonero, que s'anava a un camp de recollir maduixes de Múrcia i anava a parlar a ti cuando te pagan y te está explotando el obrero. I no, això, això, periodisme... això no és periodisme d'investigació. No, però això era... No, però això era el que veníem com a... El que aquí es venia, exacte, com a periodisme d'investigació. No que ho fos, però es venia així. Clar, era això. El periodisme d'investigació és algú... No funciona, vaig investigar per què no funciona. Clar, Évole és... Jo vull arribar a aquest resultat, com hi arribo? A través d'aquest pas, aquest pas, aquest pas. Vaig a buscar aquests passos que m'ho demostrin i ja està. Periodisme d'investigació és... Hi ha alguna cosa que falla? Per què falla? Que aquí no es fa des de... Jo crec que mai. Des que jo he viscut no s'ha fet mai. Mai. En algun moment de la transició, si neixen el diari 16 i coses així amb el tema dels GAL, i llavors, clar, la lliçó s'aprèn molt ràpid. Sí, clar. Aquí tot s'aprèn igual. Interviews, sí. Interview. Ah, interview, clar, interview. No, no, interview. Qui parlava de les fosses del franquisme? Interview. Ah, interview. Sí, sí. Se suposa que el periodisme d'investigació és la Glòria Sierra, sí, per exemple. Exacte. Clar, que és un altre. Sí, és el que fan a l'Antena a la Sexta els divendres, la senyora aquella parlant de el clan de la droga. Clar, però clar, no pot ser que... Un dia és con un... Exacte, un dia se vien del pit con un borratxo. Vemos esta calle oscura que se mueve por allí. Parece el borracho del pueblo. Sí, intentem, sí, hablar con ell, balbucea, tiene algun problema. Clar, i això t'ho venen com a investigació. Clar, que quan va sortir la Sexta, bueno, quan la Sexta va sortir sí que potser era una televisió més d'esquerres, metes, venia de... Bueno, Ties buenas i humoristes era. Sí, però bueno, les tertúlies sí que eren una miqueta potser més d'esquerres, sobretot quan Ferreres va entrar a la Sexta, estillava del Rojo Vivo com un... de tertúlia d'esquerres, bàsicament perquè Pablo Iglesias estava cada dia allà. Exacte. Però perquè és el que venia, perquè Pablo Iglesias era un tio que pujava audiències i bueno, es donava això, que era com un referent de l'esquerra. Després va canviar i va ser un referent, va canviar a Ciudadanos, i, però hem de veure que les televisions es mouen per lo que ven. Yeah. I si el que ven ara és dir que Pablo Iglesias és molt bo i el convido cada dia, doncs el convido cada dia. Si el que ven és dir que Albert Rivera és el puto amo i el convido cada dia, i TV3 tornant a TV3, si el que ven és que Pilar Rahola cada dia faci el seu sermó, doncs cada dia TV3, Pilar Rahola, allisonant tietes, deixant el seu sermó. I això és el que ven. Deixeu-me comentar una cosa que a mi em va sorprendre molt, que va ser allò de la directa, que heu vist, no, el que ha passat, la portada que va fer dient allò de Mercadona i tal, que era una portada falsa i de més. A mi m'ha caigut la cara de vergonya de la gent que ha aplaudit aquesta campanya de màrqueting, o sigui... Un diari que... És una bona campanya de màrqueting. Què? És una bona campanya de màrqueting. A tu et sembla bona? A mi em sembla tot el contrari. Com a campanya de màrqueting, sí. Està fotent el discurs moral, però diuen, escolta'm, Moni... No, o sigui, primer, defensem el periodisme d'investigació independent, no sé què. Ah, no m'agrada aquesta portada perquè estàs dient coses bones de Mercadona en lloc de les dolentes. Investigació és també dir coses bones als dolents. Un. Dos. Sí. És que si no ens pagueu diners... us podem dir mentides. O sigui, des del punt de vista que tu ja treus una portada que és mentida, quina credibilitat em despertes a mi? M'estàs fent xantatge emocional? De, o em pagues o em mentider? És el que m'estàs dient? O sigui, no, el que ells volen dir és o em pagues o no podré demostrar-te que això és mentida. I per tant... I per això t'ensenyo una mentida i et faig creure durant tot un dia una mentida. A mi ho vaig trobar patètic. De màrqueting tampoc la trobo tan dolenta. L'únic que això, el que et trobes és que t'estan dient una moralina i després et diuen doneu-me pasta. És que és periodista, no m'ha de fer cap moralina. Bueno, però és la directa. És que tornem a això. La directa és un diari de l'esquerra, de l'esquerra més radical, diguem. No, però és un diari més d'esquerres i
intenta a cada article, jo a vegades me la miro la directa i acabes deixant l'article a la meitat perquè a cada article que fan t'intenten alliçonar. És el que deies tu, el paternalisme de l'esquerra, no? Dius, bueno, tio, deixa'm en pau. O sigui, explica'm el que ha passat des del teu punt de vista, però no m'importa la teva punyetera opinió. Això és com... Jo veig un tuit molt xulo que parlava això del periodisme, no? Diu, el periodismo no es darle voz a todos, sinó darle a uno que llueve y a uno que no llueve darle la misma voz. La feina del periodista és obrir la finestra i dir si està plovent o no. I això els mitjans de comunicació no ho estan fent. O sigui, jo sé... el PP diu que Madrid és llibertat, el PSOE diu que Madrid no és llibertat, el periodista diu les dues coses. No, la teva feina és descobrir si Madrid és llibertat o no, però que també hem de veure com està precaritzat la professió de periodista. Ja. I quants enemics estàs disposat a fer-te? Exacte. Perquè si tu vas sempre amb les males de... Què vols dir això de llibertat? Pot definir-ho de... Clar, l'ullal aquest s'ha perdut molt. Jo recordo quan Inés Arrimadas va dir allò de no sé quin plató de televisió, que ella anava amb escorta, perquè tots sabem el que passa a Catalunya. Sí. I llavors recordo el dia següent diferents mitjans de comunicació i periodistes. Què penseu que ha volgut dir Inés Arrimadas? Però, i van emplenar hores de... Sí, sí. De clar, és... Un periodista valent, doncs, es tiraria més a la popular, no? Hauria dit, això és mentida, tu no vas amb escorta a Catalunya. Clar. És... Bueno, sí que hi va perquè és la líder de l'oposició. Bueno, sí, bueno, exacte, sí, però no et passa res, tampoc. El de Josep Pla, sabeu aquella frase que li va dir a un nano que volia ser escriptor o periodista? No, Josep Pla, bueno, estava a la seva casa, no sé què, i li ve un periodista jove que després va tenir bastant de nom i li va dir, miri, Josep Pla, vull ser... Em sembla que va dir periodista, vull ser periodista, no sé què, no sé quantos... I diu, tu ets ric? I diu, no. I diu, pues tu seràs mercenari com a màxim, tu no pots ser escriptor, perquè per ser escriptor o periodista has de tenir llibertat, i per tenir llibertat has de tenir pasta, o sigui que conforma't amb el que puguis fer que serà mercenari. És que és tal qual, o sigui, ho va descriure amb poquíssimes paraules. Josep Pla, subnormal, com que subnormal? Un dels millors escriptors que hi ha hagut mai, que tingui la seva ideologia, que ho dubto, em sua la polla, escriu de puta mare. Jo recomano, relacionat amb el tema de la servitud i Ciudadanos, recomano, no sé si recordareu aquell programa de RAC1, La segona hora, que és bàsicament el que era el Rosari de l'Aurora d'Ona Catalana quan el va comprar a RAC1. Hi havia una secció de Xavier Pérez Esquerdo que consistia en que, no sé, m'ho invento, ha passat una cosa en un poble, ha caigut un campanar, llavors trucava al poble i el primer que agafava el telèfon deia, què, el campanar? Sense dir ni hola, sí, no? Llavors sí, sí. Creaven situacions i tal. Va haver-hi un que, quan ja era molt evident que Ciutadans sortia, era les mamachicho, bàsicament, sortien en qualsevol moment, els feien passar, va començar a trucar diferents mitjans de comunicació, de ràdio, televisió, etc. I deia... Soy el de Ciudadanos. ¿A qué hora salimos? El 100% de mitjans de comunicació responia allò, no, bueno, no estava previst, però os hacemos un hueco en el no sé què. El 100%. Tots, sense excepció. Perquè tenien por de que, ostres, me l'he deixat, no sé què, o ja vau sortir ahir, però us tornaré a col·locar. Tots eren així, les respostes que rebia. Soy el de Ciudadanos, ¿a qué hora salimos? Bueno. Ara seria. Soc Pilar Rahola, no m'heu trucat avui, eh? No, no, i és, això t'evidencia que realment és que no hi ha periodisme ni hi ha absolutament res. I tampoc s'estan aprofitant mitjans de comunicació independents com podrien ser les xarxes socials, el podcast, el Twitch i demés, perquè la gent realment creés debat. També s'ha dit que si no tens algú darrere, tenir visibilitat en... És que el problema és això, que aquí no hi ha cultura de fer coses independents. O sigui, altres llocs del món sí, i potser, jo no ho recordo gaire perquè era petit, però va haver una època a Barcelona que estaven molt de moda, sobretot al País Basc, les emissores pirates, les ràdios pirates, les ràdios de cultura lliure i els fanzines, que en aquella època sí que hi havia gent que volia dir coses que no es deien i que ho feien, doncs, a través d'això, de ràdios il·legals. També el tàrcit de gent a la que arribaves era minúscul, o sigui, era molt poca gent. Però després la tradició aquesta d'intentar crear fora dels mitjans convencionals va desaparèixer, va tornar potser a aparèixer amb el... Podia haver tornat a aparèixer, que no ho ha fet, amb el fenomen de YouTube, del podcast i de les xarxes socials,
però no, perquè tot, si mirem YouTube, bàsicament el 90-95% dels canals d'èxit és de mainstream total, o sigui que no ens diuen res diferent a el que ens podrien dir els canals convencionals, deixant de banda això, els canals ja de youtubers de videojocs i d'històries, però que fan investigació, intenten fer investigació, em diuen coses que tampoc... A fer sí, investigació has de tenir molta pasta, molta, molta pasta, perquè són moltes hores picant pedra i pot ser que després d'una investigació no treguis absolutament res. O sigui... No, però per exemple, Vice, per exemple, que és un canal que no sé si, està, no, no sé si és nord-americà, sí. És nord-americà. És nord-americà, sí. Que en teoria anaven a demostrar, ensenyar... No sé què anaven a ensenyar, però bueno, sempre ensenyaven coses... Era contracultura, informació sí. Contracultural... Han acabat sent una víctima més d'això del sistema, com a mínim al Baix Espanya, que ja no sé si encara segueix funcionant o no, però bàsicament s'ha convertit això en un canal que vol anar de, sí, de superradical, però bueno, que estan los raperos de Plaza Real de Barcelona, dius, bueno, a veure, això no és contracultura, això són gent que estan allà a Plaça Espanya pues, fent rap, però investiguen directament el mira, Baix Espanya ha desaparegut fet. Ja, ho acaben sí, de dir. Per exemple, a YouTube hi ha, em sembla que és Vice, hi ha un reportatge a Mèxic que els tios sí que no sé si és real o no del tot, però sí que s'infiltren amb les xarxes de narcotràfic de Mèxic i amb els coyotes que porten la gent immigrant a través de la frontera, i això és un reportatge això, bastant interessant que potser aquí no arriba, no sé si als Estats Units sí que s'explica, però aquí, per exemple, no arriba. Però, per exemple, el que és Vice Espanya, l'únic que feia era això, buscar gent marginal que feia coses que estaven guais, o sigui, eren coses contraculturals i sobretot retratar yonquis, diguem. O sigui, yonquis, gent que vivia al marge de la regla, feia una vida alternativa, però no buscava la notícia per molestar el poder, diguem, per molestar el poder. Iglesias dimiteix. Com? Dejo todos mis cargos. Tu he dit. Oi. Tu he dit, Xavi. Tu he dit. Gol en les caunes. Gol en les, sí, sí. Hòstia puta, tu he dit, si avui punxava, que ha punxat, aquest desapareix. T'ho he dit, sóc un puto claro. Visionari. Torno a la universitat, que jo feia molt bé. Pues, aquí, no, deixa'm que xulegi. De bon principi, a principi del programa li he dit a en Xavi, si punxa ja diu, no, desapareix, no. Exclusiva. Pum! Pum, Xavi. Más jazz. Venga, chavales, pactómetro. Doncs aquí el Tortilla 89 es diu que Tamayo, que és un youtuber català, el tio aquest sí que fa periodisme d'investigació i està denunciant això empreses que fan estafes piramidals i tal, però bueno, tampoc s'està fotent contra el sistema, està fent contra empreses friquis. Sí, mentre no molestis a l'Estat o a les empreses grans, fes el que vulguis. No es ficarà que a la caixa roba. No ha punxat. De les primeres enquestes primàries deien que no sortia i ha pujat 3. Que no sortia, si ja sortia. Que n'ha pujat 3, en tenia 7. O sigui que no ens flipem. El que s'esperaven és que pugés molt més amb ell, quan va fer el salt. El problema, qui és el relleu de Pablo Iglesias? O la seva dona, la Montero, o la candidata aquella que tenen, que deien que era la gran esperança blanca de Podemos, que és la vicepresidenta actual, però que serà un xurro, ja t'ho dic. I què farà Izquierda Unida? Izquierda Unida? Doncs pues seguim a gay tonto. Penseu que crearan un partit polític, Albert Rivera i Pablo Iglesias? Albert Rivera passarà al PP. Hòstia, potser es maten també aquells dos. Són dos, dèiem edats, Dos gallos al mateix galliner. Yolanda Díaz, això, Yolanda Díaz. Em sap greu, és que amb els noms són fatals, ja sabeu. La pregunta és, què passarà amb Podem sense Pablo Iglesias? Que desapareixerà, això és claríssim. Seguir amb aquell tonto anàlisis polític independent. Gràcies. Sóc així, ja sabeu que no em tallo. Però ara què passarà amb tots els espanyols que conec aquí, que és allò, abans era, o sigui, els que no són ni de dretes ni d'esquerres, Albert Rivera, i els que són bons... Pablo Iglesias, ara quin serà el referent? Home, ni de dretes ni d'esquerres és PSOE. I sempre ho ha sigut. No, però estic parlant de gent jove. El PSOE és una cosa de Franco. Clar, sí, sí. Això és una cosa de Franco, el PSOE. No sé. Ah, també us he de dir, com més tard es fa, més audiència tenim. O sigui que estic flipant una mica. 98% escrutat, 98,5, 65, n'ha guanyat 35 el PP, Mas Madrid 24, n'ha pujat 4, PSOE 24, n'ha baixat 13.
Vox 13 n'ha pujat un, UP, o sigui, Podemos 10 n'ha pujat 3 i Ciutadans segueix a 0. Patatero ha perdut 26 escons. 26 escons. Lo bo de la divisió de Pablo Iglesias que tornarà a la tuerca. Hòstia, no, tio. Entre la tuerca, la fàbrica i tots aquests programes, mira... Jo pensava que, no, que era mentida. Jo, és que, clar, això, jo, tot això ha passat mentre jo estava fora. Jo quan sentia no sé què de la tuerca, la fàbrica, jo pensava que eren bromes. No, sí, no, que era com un sketch de Polònia o coses així, de Territorio Comanche. Territorio Comanche. Jo, però què vols dir Territorio Comanche? El... Però és molt interessant seguir... perdó, acabo amb això. És que és una cosa que volia dir al principi sobre Pablo Iglesias, que heu comentat com havia canviat des del principi, és que parlava amb un, diferent, amb un accent diferent. Busqueu vídeos de Pablo Iglesias de fa 10 anys, 5, i va canviant. Es va... Deixa la política passa... completament, eh? Completament, sí, sí, completament. Completament. Jo el que he vist és completament. Per això feia la broma d'Albert Rivera. Doncs parlava amb un registre més de segurament de la percepció que es té de classe obrera de certes zones de la província de Madrid i allò es va acabar d'un dia per l'altre, doncs ja s'acaba. A veure, però, i, Pablo Iglesias és el moment que critiques la casta i el primer que fas en tocar una mica de poder és comprar-te un xalet. Clar, però això, a veure... Quan et retiris, fes el que vulguis, però no pots parlar en nom del poble estant en un xalet. D'esquerra no vol dir ser gilipolles. No, sí. Va fer una frase que és bastant bona, que el tio ho va dir a la ràdio, em sembla, que va dir, a veure, jo com a dinero me compro el que me da la gana. El problema és la gent que és com Ayuso, que ha estat vivint durant tota la pandèmia en un hotel de luxe en el centre de Madrid, gratis, que li ha pagat un empresari, el Sarasol aquest, que després el pavo estava demanant pasta a la Comunitat de Madrid perquè no té diners per continuar amb la seva empresa. Això és el preocupant i això és el que la gent no l'escandalitza. Perquè a mi que Pablo Iglesias... Però és que les dretes, des del moment que tenen el discurs d'amagoc, tenen el poder per fer el que vulguin. Ells mateixos no donen llibertat. De les esquerres, que les esquerres som gent molt crítica amb tot. I si Pablo Iglesias hagués seguit visquent allà a Vallecas, l'haguessin criticat, oh, Pablo Iglesias vive en un piso de 80 metros cuadrados, però això comprar una tele de 80 pulgades. Que poca vergüenza. No, Xavi, saps que no és el mateix. L'haguessin criticat igual per una cosa o per l'altra, perquè s'ha comprat un cotxe, o perquè el criticaven perquè anava en cotxe oficial, per exemple. Dius, a veure, és el puto ministre d'Espanya, en què ha d'anar? En bicicleta. Això va intentar fer la Colau, per exemple, a Barcelona. No, jo no tindré cotxe oficial, ni aniré a l'Ajuntament en bicicleta. Clar, va veure que el segon dia no era pràctic, perquè si avui havia, si havies d'estar a les 9 a l'Ajuntament i a les 10 i quart a Nou Barris, amb bicicleta no arribaves. Que sí, que sí. I amb metro tampoc. Que t'ho entén perfectament, però és clar, tu no pots assenyalar als polítics que tenen pisassos i assenyalar directament, és que tenen un pis de no sé quants calés, i tu comprar-lo. No, no. Però si el compres amb els teus diners, dels diners que tu has guanyat, jo no li veig el problema. Jo sí, des del moment que reivindiques la gent no sé què, i tu tens una mainadera que val no sé quants calés, no sé què, no sé quantos, no et dic que estigui malament, et dic que el teu propi discurs queda dinamitzat. Perquè l'esquerra és molt purista. Això mateix. Clar, és el que et dic, és el problema. No passa nada, deixa-la, s'ha comprat un... Ningú critica que la senyora aquesta, la presidenta del Parlament, fraccioni contractes, es passeixi amb un Jaguar, posti un... Bueno, sí que es va criticar des de... Sí, des de l'esquerra. Exacte. Però des de la dreta mateix, els hi diu, aquesta senyora ha fraccionat contractes? Bueno, tampoc és tan greu. Hòstia, no, està robant. No, no és robar, no és robar. Bueno, fraccionava contractes amb un senyor que era narcotraficant. Bueno, i qui no té un amic narcotraficant que li fas una mica la vista grossa? Exacte, presumptament, eh? Però clar, és que l'esquerra és això, l'esquerra és molt més exigent que la dreta. És el problema de l'esquerra, i quan vas de purista com aquest senyor, et poden tirar moltes coses en cara. I has de saber articular-ho. I és el que li ha passat, que ha arribat al govern i no ha sabut la manera de compaginar les dues coses, estar a govern i criticar sobre el govern, i s'ha trobat amb la situació que s'ha trobat, que ha fotut el camp perquè ha vist que la seva imatge quedava destruïda estant a govern,
i ha saltat aquí i s'ha fotut una altra hòstia. És que el purisme és la clau i és un dels grans perills de la política actual. El test que jo faig servir, us en recordeu de Blade Runner, aquell test sí. que fan per detectar si un... El que jo faig servir per saber si algú és de Podemos... Xavi, no em facis por. Ai, Francesc, no em facis por. Què fas, a Blade Runner a la uni? No m'estranya que se t'acabi el visat. Sí, ho estic descobrint ara per tot el món. Cada vegada que conec un espanyol nou i li faig aquest test de Blade Runner. El test consisteix... De fet, no cal que li pregunti res perquè ja t'ho diuen ells, no? Ells, és com aquesta gent que ja es presenta de seguida. Si estan molt indignats perquè aquell paper d'una pel·lícula on el personatge té síndrome de Down l'ha fet un actor que no té síndrome de Down i està molt indignat, llavors és de Podemos. Ah, per aquí... La gent s'ha indignat molt. O sigui... A mi, amb els seus calés, com diu en Xavi, pot fer el que li surti a la polla. Això estic completament d'acord. El que dic és que has de mesurar molt bé el teu discurs. No dic que no pugui comprar-se una casa. Dic que si fas un discurs i tu mateix et traiciones, quina credibilitat vols que tingui? I el de fracturar les factures. Jo he dit que no és robar. O sigui, és il·legal, però no és robar directament. És il·legal. Passa un saludo al senyor Pumocat, el meu amic narco. Sí. Ja he vist per aquí. Però és mentida que faci aquest discurs. No cardem, no cardem. Va portar no sé quina revista d'aquestes del Copón a casa seva que li fessin fotos quan es feia el cafè en una cuina superpetita. O sigui, que ha fet apologisme del pobrisme, ho ha fet. No em digueu que no, perquè ho ha fet. I ha sí, demanat però per exemple, li... veus? Però no, amb això, fa això i és un escàndol. Us en recordeu la portada del Vogue? Que va fer la Soraya. Soraya va ser portada del Vogue. Sí, sí, jo me'n recordo. I no va passar res. A Inés Arrimadas li van fer una portada com si fos model. Sí. I no va passar res. I a la Llucy li han fet portades com si fos això. Estava així. I no ha passat res. I a sobre, és més, a la dreta això li ha molat que te cagues. Clar. Però en canvi, imagineu-vos que li fan una portada com si fos model a, no sé... A la Montero. Anava a dir la Carmena, o sigui, la Montero. Un escàndol. S'ha fet amb la ministra de Treball. Amb la ministra de Treball també s'ha fet un posat aquest. I, però va ser un escàndol. Va ser un escàndol. No, no molt, però també va ser... És que s'ha pensat aquesta tia... Ja. Bueno, clar, o sigui, hi ha dos pares de medir. L'esquerra no pot fer robados, la dreta pot fer el que vulgui. Clar. Ja, però un I cop, això és culpa de l'esquerra, eh? Sí, sí. Però un cop saps com reaccionarà... Clar, no ho fas. Per això dic que el tema de llegir... De fer de professor de carrer, no? Quan intenta connectar amb el votant, tu ja saps com, o sigui, no sé que siguis molt idiota, tu ja saps com reaccionarà la gent. Per tant, des del punt de vista completament hipòcrita i mesquí ara mateix, no facis això del xalet perquè saps el que passarà. Una altra cosa és que després diguis, jo amb els meus diners no sé què, ja és massa tard. Ja és massa tard. No, i és el que està passant, o sigui, a Espanya mai hi ha hagut una esquerra potent, primer perquè venim del franquisme i no vam fer net del franquisme, i segon per això, perquè els que han volgut anar dels revolucionaris han acabat dins el sistema. I a més, el seu discurs és molt fàcil que es traïcioni a ells mateixos. Més els conflictes interns que ha tingut l'esquerra sempre, des que existeix les esquerres, sempre hi ha hagut subdivisions, mireu la vida de Brian... Pues és el que passa, sí. En canvi les dretes s'apoyen. I aquest és el gran truc, s'apoyen i fan la vista grossa entre ells. Les esquerres són massa exigents, com ha apuntat en Xavi, i així anem, fins que no aparegui bueno. Un objectiu comú de les esquerres que totes vagin a una, no es pot fer res. Espanya és un país de dretes, punto. I quan les dretes no s'apoyen i veuen que poden perdre el poder perquè es divideix, els poders mediàtics i els poders econòmics ja s'ho fan venir bé perquè que l'esquerra se'n torni a juntar. Com és fet, desapareix a Ciudadanos, que és el que ha passat. Perquè, a veure, a Ciudadanos se l'ha carregat els poders mediàtics i els poders econòmics. Així de clar. Per què? Perquè podien fraccionar l'esquerra. I si en què PSOE tingui 30, si Ciudadanos en té 15 i PP en té 15, guanya PSOE. Per tant, anem a fer que PP tingui 30, que com va dir la mateixa, una, no sé qui a la campanya de Ayuso, más vale va la conocida que buena por conocer, no? Pues eso es Ayuso. Això va dir la Bea Fanjul. Sí. Va dir, eso es Ayuso. Más vale malo conocido que bueno por...
Després uns quants xupitos, clar. Que això és una altra cosa, per exemple, tu, Francesc, ho saps, les campanyes electorals, allà saps cada empresari que ha fotut calés en una campanya. Sí. Aquí no saps qui fot calés realment en una campanya. Bueno, en teoria, en teoria no, sí, que... però saps que no. No, és il·legal. O sigui, tu no pots finançar un partit polític a Espanya. Un partit polític, les úniques fonts de finançament que té a Espanya són els vots, això que hem dit d'un euro amb 20 cèntims i tal, i els afiliats. Però pots donar donatius. Pots fer donatius. Però clar, però no són anònims. O sigui, jo puc donar, jo què sé, 200 euros a PSOE, per exemple. Però he de donar amb noms i cognoms. No puc donar com a algú donar diners. Que els donatius tots són a Espanya, són nominals, diguem, bueno, amb noms i cognoms. Mm-hmm. No les sé, empreses, el que no sé si les empreses poden subvencionar partits, que em sembla que això no. Però com a particular, jo sí que puc donar diners a un partit. I puc fer una donació a un partit polític. Però a veure, no sé, quan li queda a Pedro com a president? S'ha casat el proper Salvador? Ja estem dient que no, que nosaltres apostem per Ayuso. I quan li queda a Pedro? Jo ja porto temps dient que no sé com no s'han convocat eleccions aviat o el PP se'l menja. El que passa és que... Abans parlant amb un amic que està ficat així en política i tal, que toca, diguem, bueno, que està dintre de coses polítiques... M'encanta com t'expliques d'aquests temes, Xavi. Bueno, tio, que està ficat en el mundillo, que sí. Diguem, que cobra per fer política, diguem. Diu, a Pedro Sánchez només li queda una opció, que és marxar dignament, o no, bueno, marxar dignament o no, diu, agafa, fa una reforma de la Constitució, declara la República i plega, llavors marxaria com un senyor dignament, o agafes, torna a presentar i perd. I és l'única opció que li queda. Marxar dient, jo he vingut aquí a fer un canvi d'Espanya, que és el que va prometre, he vingut a fer un canvi d'Espanya i de caure la República i me'n vaig per la Puerta Grande, tot i que d'aquí 4 anys me la tornarà a proclamar, o me'n vaig com un... Bueno, d'aquí 4 anys em torno a presentar, d'aquí 2 anys o 3 me la torno a presentar i perdo. És que clar... Que no està clar que perdi, a veure, que no està clar que perdi. Pensem que aquest senyor estava mort políticament perquè el seu partit el va defenestrar. I va fer una revolució, un ressorgiment que ningú s'esperava, va guanyar una moció de censura, va ser escollit pels pèls fent un pacte acabat siguent president de govern, o sigui, ha aconseguit un parell de miracles que semblaven impossibles. Intentar tornar-se a presentar i guanyar és molt complicat i el PP veiem que tenia una cara que es presentava que era Casado, i ja en té una altra a la recàmera que està a punt d'explotar, si és que no ha explotat definitivament avui, o sigui que és molt, molt complicat. Senyors, digues. No, una cosa, això que has dit del PSOE de Pedro Sánchez que va fer una revolució, és que és el que el PSOE necessitava, un rejuveniment d'aquella manera. El tio el defenestren en un comitè federal, el defenestren, el fan fora de males maneres, el tio diu, cogeré mi cotxe, me pondré mi cazadora de pana, vaja, i me recorreré sede local por sede local para que volver a ser el candidato. I el tio va fer. O sigui, va agafar el cotxe i se'n va anar poble pel poble a convèncer a la gent del seu partit. I això al PSOE li va encantar, perquè la gent més jove va dir, joder, aquest és el partit que jo vull, i la gent gran recordava el PSOE dels anys 80 que venien a canviar la política espanyola. Bueno, però després també es va dedicar a fer l'entrevista que hi ha amb l'Évole, dient, no, yo entiendo perfectamente el conflicto catalán, lo que se tiene que hacer es sentarse, hablar y solucionarlo lo antes posible. O sigui, que ell mateix es va enfonsar. O sigui, ha sigut un tio molt imbècil en aquest sentit. Tal qual. Senyors, portem quasi 3 hores. Hem anat pujant d'audiència a cada minut. Estic flipant, gràcies per la recepció. Valoracions finals. Quanta gent hi ha, que no ho veig. Ara tenim 28, estàvem a 30, acabem de baixar a 28, però hem començat que érem 6 persones i així estem. Em sembla que mitjana alta dels podcast, dels tuits en català, o sigui que molt, molt content. Uh-huh. Reflexions finals, primer Francesc, després Xavi i ja acabem i fem raid. Més del mateix, esperen uns anys bastant foscos de la política espanyola. Això no s'ha acabat, això tenia eleccions cada 3 minuts i polítics permanentment en campanya. Això seguirà fins que no hi hagi un sotrac fort i realment el regne d'Espanya com a país, com a projecte de país es desmantelli, abandoni les armes i es reconstrueixi amb una cosa diferent, perquè això no pararà i això no és res més que un altre episodi d'aquest drama. Xavi? Doncs el mateix, converteixo-ho en francès al 100%,
La sort és que per la gent que ens agrada la política i que estem malats d'això, ja ens agrada estar en campanya permanent, per tant, ho disfrutem, és més, ho disfrutem quan hi ha, quan hi ha així situacions convulses polítiques, i això a Espanya el que li cal és un canvi de rumb total i fins que no hi hagi aquest canvi, i que la societat espanyola sobretot se n'adoni que Espanya necessita una refundació com a país i com a societat, fins que no ho entenguin, això seguirà així, i segurament seguirà així eternament, fins que, o fins que això hi hagi el trencament, o que els dos blocs es tornin a convertir en bipartidisme, PP-PSOE i alternança de poder. I com a resum de la nit, comentar-vos que això ha guanyat Ayuso amb bastanta diferència, un resultat molt i molt bo, o sigui que acabarà governant si res es torça, i que Pablo Iglesias deixa la política. Amb aquest sabor de boca, que cadascú valori com és, si és dolç o és amarg, ens acomiadem. O sigui que fins la propera, moltes gràcies per ser-hi, demà estem amb Maleïts Malaparits a les 10 de la nit aquí al meu canal. Recordeu marcar l'estrella i subscriure si teniu Amazon Prime, us surt gratis, i faig una raid cap a un tal Big Tick que té, em sembla, 9 espectadors només, o sigui que fliparà una mica. O sigui que, bona nit, gràcies i ja està. Moltes gràcies per ser aquí, en sèrio, he flipat amb la mà de gent que ens heu seguit. Moltíssimes, moltíssimes gràcies, i ara ja està arribant cap allà a la raid. I ja està. O sigui que gràcies. Bona nit. Bona nit. Bona nit.